Quin valor té l'aigua? Consorci d'Aigües de Tarragona. Hola, què tal, com esteu? Em trobeu passejant pel nostre territori per trobar protagonistes i entrevistes i explicar-vos aquelles històries que val la pena saber. Som-hi! Bon dia a tothom. Sí. Molt bé. Mira, ja he fet la feina, anem-on. Pau, espera! No em fa de pols, això, no em fa de pols. Mare, si ho veig, és ma mare, això. Vinga, les mans a dins, ben apretadet. És un gustasso, eh? Dóna'm panoli, molt menjarem. Manel, que la màquina està molt a prop. No podíem anar pel camí. No, home, no, és més divertit. Cada setmana entrem al castell de Vilaseca. Per conèixer persones singulars. Per tenir converses úniques. En un indret incomparable. Molt més que més. Els primers. Els primers en exemplars. Els primers en arribar. Els primers en informar. Molt més que més. Els primers. I sento créixer la por i la patxia, l'inconsciència, l'alegria, de morir d'amor insegata. Vols viure una experiència en un entorn únic i de qualitat? Tenir professionals altament qualificats i experimentats que guiïn tot el teu aprenentatge fent-te créixer personal i professionalment? Aconseguir una formació amb garanties de futur? Espallargues és la resposta. Prestigi, personalització, motivació, actualització, dinamisme, compromís i creativitat en el camp de la imatge personal. Espallargues és la clau del teu futur professional. Vine a comprovar-ho tu mateix. Apunta't a les portes obertes. Bon vespre, què tal, com esteu? Us saludem des del pavelló del Sagrat Cor de Tarragona, on d'aquí uns minuts, TAC12, també a través del nostre canal de YouTube i també a l'estreaming TAC12.tv baixa. Us explicarem un nou derbi de Copa Catalunya entre TGN Bàsquet i Club Bàsquet Valls. Un derbi en una fase diferent, la de permanència, que obligarà amb dos conjunts a suar de valents si volen mantenir-se en aquesta categoria. Ara ja no val per res. El fet fins ara toca tornar a demostrar que tenen potencial suficient per ser-hi. De ben segur que ho mostraran. La regularitat i potencial de les noies de Víctor Nelia aprova novament el despertar del conjunt ballenc de Benet Ibáñez. També examen avui en aquest partit que torna a unir a enfrontar aquests dos equips. Com sempre, no explicarem aquest derbi sol en aquest cas. Ho farem de la mà d'algú que sempre ens acompanya en les grans cites. Avui tenim amb nosaltres
com no podia ser d'una altra manera, l'Albert del Rei. Albert, bona tarda, com estàs? Molt bona tarda, molt bé, moltes ganes. A veure què ens depara aquest tercer derbi de la temporada. Ara ho situarem tot una miqueta, Rivals, com ha quedat aquesta fase també de permanència en aquesta Copa Catalunya, però tornem a reviure aquest TGN Bàsquet, Club Bàsquet Valls, Albert. I clar, és veritat, una fase totalment diferent pels dos equips, no val per res el que has fet fins ara. I això també suposa mentalment un condicionant a preveure per no només les noies, sinó pels entrenadors, no?, dels dos equips. Doncs sí, realment ara aquesta segona fase amb dos conjunts comencen amb zero victòries i tot el fet fins ara doncs, no et serveix per a res. El que sí que has pogut fer doncs, és tenir tot el tema de scouting i tot el tema de treball tàctic teu per ara a l'hora de veritat poder ficar tot la carn a la graella, no?, com es diu. Sí, sí, sí. I a partir d'allí doncs, treure els resultats que tothom espera, que és la salvació directa. Veurem què és el que acaba passant més en aquest partit. Recordem que en aquest grup de permanència, que és el grup 5 d'aquesta segona fase, no només hi és el TGN Bàsquet, també el Club Bàsquet Valls, sinó el Balaguer, el Club Bàsquet Balaguer i el Safà Claró, en aquest cas, són els conjunts, no sé, una miqueta, en aquest cas, mira, sí, el partit entre els altres dos conjunts que ha acabat amb victòria pel Club Bàsquet Balaguer, 55 a 57, Safà Claró 55. Club Bàsquet Balaguer 57. Albert, no sé si coneixes una miqueta els dos equips, què és el que es pot preveure també en aquesta fase de permanència? Bueno, en principi el Balaguer podríem dir que és el TGN de l'altre grup i sí, el Safà Claró doncs, una miqueta ha seguit el camí del Baix. Jo crec que tot passa a la salvació directa, estem parlant sempre de salvació directa, passa per guanyar els tres partits de casa i sí, després aconseguir una victòria fora. Penso que fent això doncs, ja tens segurament un equip enrere, que és el que li has guanyat els dos partits, i després tens el tema dels abraixos. En principi hauria de ser, doncs, haurien de jugar entre el TGN i el Balaguer la salvació directa i el Safà i el Baix la plaça de permanència, el que diuen els números. Clar. No sé si tens tan clar avui qui és el que es pot imposar a la pista del Sagrat Cor, perquè fem broma amb el company de Sergi Amat, que va narrar allí al Joan Avallar, aquell Valls TGN. No sé si avui t'atreveixes a dir... Avui no, perquè a l'entrada de Valls ja hi ha una foto meva amb un dardo. No, bromes a part, crec sí, sí, que era el que tothom pensava, sí, i és el que vaig dir, i aquesta vegada ja no diré res més, perquè després el bàsquet té el que té i passa el que passa durant els partits i esperem, això sí, veure un bon espectacle de bàsquet. Clar, parlàvem també de la prèvia d'aquest partit, aquestes setmanes, vam també xerrar amb Víctor Neila al dorsal 12 de TAC 12, clar, i per elles també suposa, no?, superar-se en el sentit mental d'un equip que ha tingut a tocar aquesta fase d'ascens, per entendre'ns, però que, òbviament, les últimes jornades ja no es jugava res, però un Valls que torna a començar de zero, tot i la mala temporada, no?, no... Li pot servir una mica per, bueno, per passar pàgina del que ha estat una temporada també molt irregular per elles, no? Doncs sí, es torna a començar la lliga, una mini-lliga de 6 partits, en els quals has d'aconseguir unes 3 victòries. Vull dir, tampoc és un registre que es demani molta exigència, no? El que sí que és veritat és que molta gent pot pensar, li estàs demanant 3-4 victòries al Baix quan durant tota la lliga n'has fet 3. Sí, sí, sí. El que és veritat és que això és una mini-lliga i que si tu tens l'equip ben preparat a nivell tàctic i sobretot a nivell mental, en el qual has hagut de fer molta feina prèvia, és possible, es pot aconseguir. Nosaltres, de fet, ho vam fer la primera temporada de Copa, vam arribar a la segona fase amb 3 victòries, a més recordem que arrastràvem resultats, amb el qual encara era molt més complicat perquè sí, partíem amb molta desavantatge. Sí, sí. I al final vam aconseguir treure els resultats i guanyar el play-off final. Però ja et dic, jo crec que és un treball sobretot molt mental el que necessites en aquesta segona fase. Veurem què acaba passant, com veiem, jugadors, d'àrbitres d'avui, Xavier Marín, Enrique Sales, en aquest cas, els dos col·legiats en aquest partit d'aquesta segona fase, que ha tornat a portar un derbi, que sempre ens agrada, Albert, que ens aportin derbis, partits d'aquests especials, tot i els horaris, però que ens ve molt de gust sempre. Vèiem en imatges també la Carla Díaz, jugadora en aquest cas del TGN Bàsquet, que no hi serà avui, per lesió per part de les de Víctor Neila, i Humanet Imáñez, ara donant instruccions a les seves noies, amb Paola Bent, que no hi serà també per lesió, ho ha estat al llarg de gairebé tota la temporada, però Humanet Imáñez que deia, el que intentarem és que no ens facin masses punts, perquè nosaltres no acostumem a fer-ne masses. Sí, és una de les claus del partit d'avui, no? Portar el partit a baixa anotació, en la qual el Baix es troba còmode i és un partit en el qual ell pot competir-hi, sí. I en canvi el TGN el que necessita és aconseguir un ritme alt de partit, intentar tenir molts tirs de camp
tot i que al final no els anoti, però sí que necessita jugar amb moltes possessions i que el Baix no es trobi còmode dintre del partit. Doncs mira, en imatge hi ha algunes de les jugadores, és Betty Salat, Laia Gené, la mateixa Júlia Canyelles, que veiem en imatges, Laura Vilamajor, jugadores també del TGN Bàsquet. Ara ficarem 11, anava a dir. Sí, estàs pensant en el Barça Madrid. No. Déu-n'hi-do. Sofia Gelbenzo per part del TGN Bàsquet, en aquest cas. Les jugadores preparades amb dos conjunts, les de Benet Ibáñez, Núria Vilamajor, que ens la trobàvem a l'entrada del pavelló del Sagrat Cor, i ens deia que venia d'Igualada, de la selecció catalana. No paren les jugadores en aquest cas també. Sí, són plurimpleos, i a més després dels entrenadors els demanem que entrenin a les 9 del vespre fins a les 11, facin 50.000 abdominals i 50.000 exercicis, i això de vegades la gent no ho té present. Doncs en pista, ara veiem el TGN Bàsquet amb Marta Ferrús, Laura Vilamajor, Sofia Gelbenzo, Laia López, en aquest cas, i ens deixem una. La mítica Pasco. Sí, la Pasco, exacte. I en pista ja les jugadores d'ambdós conjunts, els quincets inicials de Benet Ibáñez i de Víctor Neila, tot a punt perquè comenci aquesta segona fase al pavelló del Sagrat Cor entre TGN Bàsquet i Club Bàsquet Valls, pilota amunt, i la primera que se l'acaben emportant al Club Bàsquet Valls per mitjà de la mateixa Júlia Canyelles, Betty Salat. Júlia Canyelles, que ha estat baixa durant la setmana d'entrenaments i era seriós dubte. Doncs jo crec que al final acaba esforçant per arribar, no?, en partits d'aquests. Sí, partits d'aquests no li agrada perdre-se'ls a ningú, i menys per temes de malaltia, no? Llavors crec que deu haver forçat, es deu haver dopat al màxim, i ja està. És Pascu el triple, i el primer triple del TGN Bàsquet, la primera cistella, se l'emporten les Liles en aquests primers segons de partit. Possessió ja per el Club Bàsquet Valls, és Laia Gené amb pilota, compte que se li pot acabar escapant, la recupera el conjunt de Benet Ibáñez, la que ens faltava, Irene Carrasco, per part del Club Bàsquet Valls, en imatge de Núria Vilamajor, que torna a enfrontar-se en aquest cas amb la seva germana emparellada, és Irene Carrasco, la cistella, no, rebot per la mateixa Marta Ferrús, per el TGN Bàsquet en el primer minut de partit, 3-0 per les Liles, és Betty Salat, Núria Vilamajor, que imprimeix velocitat davant de Laia López, la pilota que acaba recuperant el mateix conjunt Lila, i com dèiem, una fase que serà duríssima, Albert, al llarg dels partits que resten. Segurament, no sé si ja teníem moltes ganes els dos conjunts també de recuperar el ritme competitiu, perquè no sé si la setmana de descans va trencar una mica el ritme, i ja el portaven una mica trencat en aquelles jornades on pràcticament no et jugava res, no? Sí, va haver també partits aplaçats per Covid, llavors setmanes amb doble jornada. Ha sigut un final de lliga un pèl estrany per amb dos equips, i bueno, crec que al final ara, si poden jugar i aconseguir tenir un format normal d'un partit cada cap de setmana, doncs benvingut sigui per ells, perquè necessiten aquesta regularitat també les jugadores. Que ho heu fet ara, Laia Gené, que veiem en imatges en aquesta penetració 3-2, situant aquests dos primers punts per Club Bàsquet Valls a la pista del Sagrat Cor. Van fer també l'anada aquí, amb la victòria del TGN Bàsquet, aquell TGN Bàsquet de l'inici que atropellava gairebé a qualsevol equip, amb un rendiment increïble. Veurem si el Valls és capaç d'aguantar-li el ritme i aporta aquesta defensa que parlava Benet Ibáñez a la prèvia del seu equip. Sí, la veritat que els dos equips han canviat, no? Sí, podríem moltíssim dir que una mica la dinàmica del TGN ha anat de més a menys, i la del Baix ha anat una mica cap amunt i s'ha mantingut en el seu promig anotador, no? Llavors el TGN Bàsquet en el primer partit va aconseguir anotar 63 punts, el Baix es va quedar amb 44, amb una Pasco estel·lar amb 14 punts, brillant en els moments claus. I en canvi en el partit de tornada, doncs, va ser un partit, com dèiem, no?, de menys anotació, i en el qual sobretot va primar la defensa. És Laia López amb la pilota davant la defensa de Júlia Canyelles. De nou Laura Pascual Pascu, compte que solorava el triple, bona defensa de Laia Gené en aquest... És una Laia Gené que, igual que el Baix, ha anat de menys a més, crec, i dintre de la categoria ja s'està començant a assentar. Déu-n'hi-do, la cistella ara de Laura Pascual, deies, la defensa de Laia Gené, però és que la Pascu és molt de Pascu. 7-2 en aquests primers minuts de partit. Boníssima ara la pilota que roba Laura Vilamajor, i els dos punts fàcils en aquest cas per TGN Bàsquet. Sí, el TGN està saltant al 2-1, més o menys a l'alçada de mig camp, i aquí al Baix se li complica la història pel no tenir una base, com sigui que pugui tenir el TGN amb Cortiella o Pascu.
I mira, dèiem de Laura Pasqual, doncs Laia Jané amb aquest 2-1, 9-4, i tindrà un puntet Laia Jané ara per ampliar una mica o retallar distància respecte al mateix Teixeina Bàsquet en aquests 3 primers minuts de partit al pavelló del Sagrat Cor. Recordem, fase 2, segona fase d'aquest grup de Copa Catalunya, ja el de permanència, tir lliure de Laia Jané, cap a dins, i els 3 punts de nou amb 5 ja, Laia Jané a l'inici d'aquest partit, 9-5. Doncs sí. De moment sembla un duel de bases, no? I hem vist el TSN que ha intentat córrer, imprimint velocitat a les recuperacions de pilota i sobretot després dels dos contra un sent molt verticals. La pilota ara de la mateixa Marta Ferruz per part del TSN, Basquet Laia López, Laura Vila Major, davant de Júlia Canyelles, la defensa, que acaba amb falta per part de la número 4, Júlia Canyelles, del Club Bàsquet Valls. Ha tret petroli perquè li quedaven 2 segons de possessió, s'estava escurant cap a l'esquerra, quasi sense veure l'anella, vull dir, li ha anat molt bé la jugada. I ara Sofia Gelbenzo davant de Beti Salat, és Núria Vilamajor qui recupera aquesta pilota davant Laura Vilamajor, la seva germa, la penetració de Núria, el rebot que se l'acaba emportant el TGN a bàsquet i que imprimeix aquesta velocitat tan característica al verd del TGN a bàsquet al llarg de tota la temporada. Sí, de fet és un... És un punt a favor seu que sempre tots els entrenadors que han entrenat aquest grup sempre han intentat explotar al màxim, sí. Tant la pressió a tot el camp, a tota pista, com la sortida de contraatac ràpida, perquè és un equip que no és gaire talentós, elles mateixes ho saben i ho reconeixen, però sí que són molt treballadores i que tenen molt de ritme a les cames, i amb la qual és on han de treure l'avantatge. 11-5 en aquests 4 primers minuts. Hi ha hagut, sí, canvi per part del Club Bàsquet Valls. Ha entrat en pista Júlia Calafell. Compte el Irene Carrasco al llançament. La pilota que acaba recuperant la mateixa Júlia Calafell. I la cistella, 2 punts més per Club Bàsquet Valls, 11-7. Sí, de moment intercanvi de cops sense ningú ficant el seu ritme per sobre de l'altre. I de moment els estils de jocs s'estan doncs, marcant bastant el que és l'inici del partit. És pilota per Pascu. Des d'aquesta línia de 3 compta que prova el triple. La pilota se li acaba escapant. Rebot per Núria Vilamajor. 11-7 en els 5 primers minuts de partit. Al pavelló del Sagrat Cor. És Beti Salat. La pilota al Valls, que veu fet ara Laia Jané. Falta personal. Senyala de Marta Ferruz l'àrbitre. 2 tirs lliures per Laia Jané, que s'està movent molt bé al llarg d'aquests primers minuts de partit. Sí, casualment hem dit que estava, sí, que havia millorat les seves prestacions, sobretot a nivell ofensiu, i bueno, sembla que ens ha escoltat i ens està fent molt de cas i ens està fent quedar bé. Sí. Això acostumava a ser al revés, sempre, eh? Sempre, sí, que parles... La maledicció del narrador, no? Porta un 100% de tirs lliures. Para, va. Per cert, que més enllà d'aquest partidàs que estem vivint, aquest derbi entre TGN Bàsquet i Club Bàsquet Valls, amb aquest tir lliure de Laia Jané, 11-8 en el marcador, hi ha molts aficionats al bàsquet i també pendents del territori, perquè hi ha Lliga EVA en joc, una Lliga EVA, Albert, que està com està, molt calenta aquesta part alta de la classificació. 19-22 Sant Cugat Castelldefels, un Castelldefels que es pot colar també entre CBT, entre el mateix Club Bàsquet Salou, que aquest cap de setmana han guanyat, en aquesta part alta de la classificació, que hi haurà ball de bastons al llarg d'aquestes últimes jornades, amb derbis importants. Veurem què acaba passant, doncs 19-22 al Castelldefels. Doncs sí, un resultat bastant important. Crec que no ens afavoreix a cap dels dos, no? No. Ni al Salou ni al CBT. I esperant també el que passi en el proper derbi, sí, de sí. Salou contra el CBT, que crec que marcarà, no, les posicions que on quedaran. La setmana vinent, per TAC 12, Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Salou. Compte el llançament de Sofia Gelbenzo. Acaba tocant ferro, el rebot per Club Bàsquet Valls. 11-18 en aquests quasi 6 minuts. Sembla que la defensa del Baix sembla que s'està començant a imposar, sense deixar que les continuacions dels blocs directes de les interiors del TGN treguin molt avantatge, sempre tenen algú al davant, i després amb atac els està faltant aquell punt a l'hora d'acabar de finalitzar. No? La pilota que intentava robar la mateixa Laia Jané, diu l'àrbitre que no, que ha acabat tocant la mateixa jugadora del TGN, del Baix, perdó, serà pilota pel TGN. Indicacions de Benet Ibáñez preparada ja, un dels canvis del conjunt ballenc. Ha entrat Sara Torruella. En pista Sara Torruella per part del Club Bàsquet Valls. La pilota de Sofia Gelbenzo, Laura Pascu. Cada vegada que estan intentant tirar dintre la zona es troben amb una o amb dues jugadores. I sembla que de moment doncs, els està costant molt aixecar-se.
La pilota serà de nou per TGN a bàsquet. També entra la Mar López, sí, pel Valls. Per part del Club Bàsquet Valls veiem aquesta jugadora al costat de Benet Ibáñez, compta a Pascu amb aquesta finta boníssima. La penetració cap a dins, dos punts més per TGN a bàsquet, 13-8. Primeres rotacions, no?, pels entrenadors, sí. I per intentar TGN pujar ritme. I vaig seguir amb la intensitat defensiva que fins ara està mostrant. És Núria Vilamajor amb aquesta penetració. Dos punts per Club Bàsquet Valls. Ara sí, li ha sortit a Núria Vilamajor. 13-10 al marcador. Igualadíssim el derbi de moment en aquest primer quart. No ho va ser tant, eh? La primera anada de partit de la Lliga regular. La penetració ara, en aquest cas, per TGN Bàsquet. Ho feia la mateixa Sara Torruella. Compta el possible triple. Triple de Marta Ferrús per TGN Bàsquet. Posant més distància, 16-10 en aquest primer quart. Sí, hem vist dos accions molt típiques de les jugadores del TGN. Una és la penetració, sí, de la Sara, que trenca molt bé en situacions d'1 contra 1, i l'altra, el triple peus parats de la Marta, que és un especialista en aquest aspecte. Doncs mira, ara ho provava Betty Salat, amb aquest triple que no li ha sortit bé. Rebot per Laura Pascual Pascu, Laura Vilamajor, i la falta de Núria Vilamajor. Aixecant el braç, serà pilota per TGN a bàsquet. I més canvis, més rotació, per part de Benet Ibáñez, Albert, i també per Víctor Neila. Sí, està clar que no volen que el ritme decaigui, i cada un vol imposar el seu estil de joc, i això passa per tenir, sí, cames fresques. Elena Cortiella i Claudia Abadillo en pista per part de TGN a bàsquet. Veurem qui ha substituït en aquest cas a la mateixa Betty Salat, és Júlia Cassany. La pilota de nou per Club Bàsquet Valls. Sí, ha tornat la Júlia Canyelles, sí, per la Núria. Júlia Canyelles, la pilota de nou de Club Bàsquet Valls. Irene Carrasco compta el triple. I el triple d'Irene Carrasco. Déu-n'hi-do com estan els dos equips des de la línia de 3. 16-13 al pavelló del Sagrat Cor. En aquest derbi guanya TGN a bàsquet de moment. Sí, sí, estem veient molta anotació. Estranyament, per lo que seria un partit d'aquesta importància. I bueno, suposo que a mesura que vagin entrant dintre de partit i el cap estigui pensant més en què s'ha de guanyar, doncs s'apretarà més en defensa, però de moment estem veient un bon espectacle. Sí, Júlia Canyelles en pilota ara en aquesta part dreta de la pista del Sagrat Cor. Irene Carrasco buscant en aquesta part esquerra Júlia Calafell. Pilota encara de Club Bàsquet Valls, com de Júlia Canyelles, i la pilota que s'acaba escapant, rebot per Club Bàsquet Valls. I aquests dos punts amb rebot inclòs que no acaben tant, serà pilota per Valls. 16-13. A falta de 2 minuts per cloure aquest primer quart. Sí, s'està lluitant cada rebot com si anés la vida en cada, sí, sí, acció. Això és important perquè denota la importància que li està donant els dos equips a cada possessió. I en pista Ainhoa Morgado, per part de Benet Ibáñez, també ha substituït Víctor Neil a Laura Vilamajor. I en el seu lloc, ara a veure si ho podem la situar. Judit García. Sí, la Júlia García. Judit. Judit, perdó. Aquí tinc avantatge, perquè clar. Sí, és veritat, les has entrenat, no?, gairebé totes. Sí. Les coneixes de pe a pa. Però clar, no, no. Per això et portem, Albert. Així tenim avantatge, tio. Exacte, és més fàcil. Exacte, exacte. Serà tirs lliures per Júlia Canyelles. El primer que erra, la jugadora del Club Bàsquet Valls. Primer quart vistós al pavelló del Sagrat Cor. El segon sí que entra directament. 16-14, compte TGN de bàsquet que vol sorprendre en aquest contracop. La pilota ara sí de Judit García. Helena Cortiella amb la pilota buscant jugada davant de Júlia Calafell. La pilota que l'acaba perdent. No, la recupera al final la jugadora del TGN de bàsquet. És TGN de bàsquet amb aquest bàsquet de Marta Ferrús. I situa el 18-14 a 1-27 del final. Sí, una Ferrús que amb la lesió de la Carla Díaz ha de prendre més responsabilitats, sí, i ajudar en la anotació de l'equip, no? Al perdre un dels referents interiors, doncs normalment la resta de jugadores han d'apretar una miqueta més i suplir tota la feina que feia la Carla. Doncs més tirs lliures per Club Bàsquet Valls. En aquest cas, Júlia Canyelles, que el primer no l'erra. 18-15, s'acosta de nou al conjunt ballenc de Benet Ibáñez. El TGN a bàsquet i el segon del conjunt ballenc, que també cap dins, 18-16 en aquest primer quart. Déu-n'hi-do la notació en dos equips, eh? Parlàvem amb la prèvia que no notaven molt, doncs... Sí. Mira, per parlar també han trencat les estadístiques. Ja està bé.
Sí, sí, no, però ja et dic, jo crec que al llarg del partit les anotacions baixaran. Estem anant a una projecció de 80. I, bueno, el bàsquet femení, parlar de 80 punts és parlar de molts punts, de molta anotació. Correcte, sí, sí. Doncs serà pilota de nou per Club Bàsquet Valls. Descans per la Marta Farrús. I ha sortit l'Ari. Sí. Aquesta no ha entrenat, eh? No l'has entrenat, no? No. De les poques, no? Sí, aquesta és fitxatge nou d'aquest any. Ariana Domínguez, en aquest cas, per part de Tijena Bàsquet. Compte la pilota, el llançament de Club Bàsquet de Valls. Acaba recuperant Tijena Bàsquet. Pilota per Clàudia Vadillo. Ràpid, el contracop rapidíssim, característic del Tijena Bàsquet, amb Helena Cortiella, dos punts més, 20-16, a falta de 47 segons perquè acabi aquest primer quart aquí al Sagrat Cor d'aquesta segona fase de Copa Catalunya, la fase de permanència, on tot torna a començar. És rebot de... Serà pilota per Club Bàsquet Valls. 20-16 i temps mort de Benet Ibáñez per retocar certes coses, que imagino que voldrà arribar també els 20 punts en aquest primer quart, eh? Sí, suposo que farà alguna jugada de fons per poder anotar ràpid i llavors poder tenir l'última possessió i així tenir dues opcions d'anotació en lloc d'una. Però crec que bàsicament retocar, no ha de retocar gaire, perquè de moment les coses estan funcionant. És veritat que l'anotació és elevada per ambdós, però el TGN no està aconseguint tenir el seu ritme de joc que volia, el mateix ritme que va imposar, per exemple, en el tercer període en el partit de Valls o en el primer i segon període de la primera volta aquí, no? De moment no està corrent gaire, sí que ha notat dos contraatacs, però no és el ritme de joc que de moment li interessa al TGN. Veurem què acaba passant en aquest últim quart, primer quart de partit, en aquests últims segons d'aquest primer quart, actualitzant marcadors d'aquesta Lliga EVA, que també en joc 26-29, Sant Cugat Negre, 26, Castelldefels, 29, apretadíssima la zona alta de Lliga EVA, dels derbis que viurem les pròximes setmanes entre Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Salou, al pavelló del Serrallo, i també amb un partit i una curiositat, Albert, perquè el CBT s'ho jugarà al camp de l'Olivar en l'última jornada, veurem què acaba passant, però podria ser el Serrallo. Després ho parlem, després de... d'aquests 36 segons que queden en aquest primer quart de partit al Serrallo. És pilota de Club Bàsquet Valls. Júlia Calafell, la pilota de Marc López, la penetració que se li escapa, el rebot és per Tijena Bàsquet. Clàudia Vadillo tindrà l'última pràcticament al conjunt de Víctor Neila. És pilota de nou per Helena Cortiella, que té al costat a Clàudia Vadillo, més a la dreta. Sí, va el temps de possessió, sí. Va amb el temps de crono, o sigui que no... És l'última, segur. Aquesta pilota que se l'acaben portant Ariadna Domínguez, ara encara Clàudia Vadillo, el possible tir forçat, i la pilota que acaba picant a l'anella. S'acaba el primer quart al pavelló del Sagrat Cor, 20-16, Albert. No sé què t'ha semblat aquest primer quart, dins dels pronòstics, no? T'ha sorprès? Doncs igualat. De moment el CB Valls està sabent parar el ritme de joc del TGN. El TGN no està defensant amb la intensitat que necessita per aturar els atacs del CB Valls, i això mostra una clara igualtat en el marcador. Dèiem que abans ens hem quedat per explicar el possible aquesta jornada del CBT a casa, perquè, compte, hi ha un torneig, l'Olivar, que tu el deus conèixer, Adidas Next Generation, aquest torneig que es fa habitualment, no?, en aquestes dates. Sí, per Setmana Santa. Doncs en aquest cas es va ajornar, es va demanar canvi de dia i jugar entre setmana, però és que el CBT no pot viatjar entre setmana a la pista de l'Olivar, en aquest cas. I la resta d'equips, en teoria, de la part alta, han acceptat aquest canvi, Albert, i podria ser que l'Olivar visités el Serrallo el 29 de març, en aquest partit que no s'acabaria jugant a la seva pista a l'Olivar, sinó que s'acabaria jugant al Serrallo, cosa que beneficia el CBT en aquest cas amb aquest canvi, no? Veurem què acaba passant, però si és així, déu-n'hi-do les últimes jornades que es viuran d'aquesta Lliga EVA trepidant amb Club Bàsquet Tarragona i Club Bàsquet Salou allí, Doncs sí, això és donar molt avantatge al CBT, no? Però, bueno, si la competició ho accepta i les coses han anat així... Sí, sí. De fet, és un torneig... que ha crescut exponencialment, una barbaritat. Me'n recordo que vaig anar, crec que la primera o segona edició, i era d'equips cadets, i sí que hi havia nivell, però ara crec que ja van fins i tot seleccions espanyoles amb primers equips i segons equips per intentar treballar diferents jugadors, evidentment Barça, Madrid i tot tipus de canteres de mitja Europa, no? És un molt bon torneig, si t'agrada el bàsquet de base... No te'l perds. No te'l perds. Exacte. I a més, bueno, doncs després...
tens la Calle del Tubo i totes les atraccions turístiques de Saragossa que són espectaculars. No vull saber el que has fet per allà, Albert del Rey. Bueno, pregunta-li a Doña Casta. No sé, has estat algun cop al Tubo? He estat. Pues Doña Casta. He estat. A les croquetes. Sí. Oh, espectacular, aquell lloc. Jo sempre vaig allí. Estem parlant en clau gastronòmica, sempre. Evidentment. Val. És el millor que té l'esport. Correcte. No? Quedar-te amb els llocs, amb els bars o restaurants bons del costat dels pavellons. De fet, esport i menjar van a la mà. Sempre. El turisme és el millor que hi ha. Has d'estar ben nutrit per poder jugar. Segon quart en marxa al pavelló del Sagrat Cor per part de TGN Bàsquet, també Club Bàsquet Valls. 20-16 ha començat el partit amb diverses interrupcions. Com veiem en imatges, un dels àrbitres avui, Javier Marín i Enrique Sala, xiulant en el partit. Aquest derbi de nou de Copa Catalunya. La pilota a mans de Judit García, Elena Cortiella, compta el tri de Judit García. La pilota que pica l'anella, Beti Salat, qui s'acaba emportant aquest rebot. Ha tornat en pista la jugadora del Club Bàsquet Baix, també Laia Jané, que veiem en imatges. Sí, feia estona que no sortia i estranyament el Víctor Neila està mantenint a la júnior de primer any a pista, a l'Ari. És Júlia Calafell, la pilota que quasi se li escapa a la mateixa Júlia Cassany, contra el llançament de Club Bàsquet Valls. La pilota se l'acaba emportant Ariadna Domínguez per part del TGN Bàsquet. És Sara Torroella qui puja aquesta pilota, combina de nou amb Ariadna Domínguez el llançament d'Ariadna cap a dins. Els dos punts de TGN Bàsquet, 22-16. Déu-n'hi-do com estan amb dos equips. Ara és Mar López qui intentava aquesta penetració entre dues jugadores liles. Acaben fent falta sobre la jugadora ballenca. Seran dos tirs lliures per Club Bàsquet Valls. La defensa brilla per la seva absència. Sí. De moment. Esperem que després del descans, no, doncs pugui aparèixer o al llarg d'aquest segon període. Serà clau també pel conjunt de Benet Ibáñez el primer llançament de Marc López cap a dins. 22-17 en aquest primer minut que portem de segon quart. Passetes de Marc López. Sí, la Marc López que en els altres dos partits no havia gairebé aparegut. I ara està... Sí, ho està fent ara, eh? Sí, està apareixent molt, donant molt de joc, sobretot amb entrades d'1 contra 1 i traient les faltes. I després és una jugadora que des de la línia 3 té un bon percentatge, sí, també. És Elena Cortiella, que ho ha fet tot ella, pràcticament. La pilota de Sara Torroella, de nou Elena Cortiella, que va sent rebot de Laia Jané per Club Bàsquet Valls, que imprimeix velocitat en aquesta part esquerra de la pista. Davant de Sara Torroella, el moviment era boníssim, no li ha acabat de sortir. Se l'acaba emportant Clàudia Badillo. Obertura a la dreta, de nou, per Elena Cortiella, també monopolitzant l'atac del TGN. Compte llançament i el triple de Sara Torroella. 3 punts més per TGN Bàsquet, 25-18 en aquests dos primers minuts de segon quart al Sagrat Cor. Déu-n'hi-do des de l'exterior com estan, sobretot les liles. Sí. Esmet i Salat. Estan amb un 30% i això és molt, molt bon percentatge. I mira, no sé per què parlo, Marc López ara qui situa aquest 25-21, que no deixa escapar-se, el TGN Bàsquet, nou triple, i compta la pilota que acaba recuperant Laia Jané. Pues era un bon moment perquè el TGN Bàsquet pogués ficar la sisena i de moment doncs el Valls ha parat una mica el cop. Elena Cortiella qui du aquesta pilota i és Sara Torroella amb aquest 2-1 i situarà també més avantatge per TGN Bàsquet. Déu-n'hi-do com està el partit, Albert, elèctric amb molts punts, amb molt d'encert per part dels dos equips, 25-21 per part de TGN Bàsquet. I aquest 2-1 de Sara Torroella, demanava temps mort. Ha entrat en pista Laura Pasqual, Sofia Gelbenzu. No sé si han pitat tècnica, perquè m'ha semblat veure la Beti xutar la pilota després del 2-1 de la Sara. Sí, és tècnica, És tècnica, serà tir lliure per Pasqual, Laura Pasqual. Jugadora del TGN Bàsquet. Falta sumar els dos punts, no? Sí. Ara el sumen. Ara sí. I ara, bueno, doncs una jugada que pot ser de 4 punts. S'ho pensa Laura Pasqual. Pasqual, el primer, la nota. I aquest 2-1, que protagonitzava Sara Torroella. Boníssim, amb aquesta falta personal. Serà tir lliure per la jugadora de Víctor Neila, situant aquest 28-21, amb opció de 29-21. Per el conjunt local, el de casa, en aquest derbi de la segona fase de permanència de la Copa Catalunya. Llançament de Sara Torroella cap a dins.
una Sara que es fica amb 6 punts, la Pascu amb 8, Ferrus amb 7, i pel baix tenim a la Mar López amb 5 i la Laia Janem 6. Laia López ha entrat en pista ara davant de Núria Vilamajor, la veiem substituint a la mateixa Sara Torruella. 29-21 al pavelló del Sagrat Cor. 3 minutets portarem de segon quart. Pues és un bon moment ara perquè el TGN, si fa un parell o tres de bones defenses, pugui escapar-se. Júlia Cassany davant de Clàudia Badillo, se li acaba escapant aquesta pilota i és el que tu dius, en possessió ara, amb possibilitats de el conjunt de Víctor Neila d'escapar-se al marcador. Més canvis per part de dos conjunts. No sé si, de Club Bàsquet Valls en aquest cas. Marxa Betty Salat, la jugadora ballenca. I en pilota ja la Pascu, Laura Pascual, per part de TGN Bàsquet. Laia López. La mateixa Judit Garcia que combina amb Laia López. Davant de Mar López, boníssima la passada. Hi ha hagut falta personal d'Irene Carrasco per part de Club Bàsquet Valls. Serà pilota per les Liles. I un baix que entra ja en bonus i això pot ser molt perillós davant d'un equip com el TGN que li agrada molt córrer i has d'utilitzar les faltes per parar-lo i li agrada molt penetrar també. Vèiem a Júlia Cassany per part de Club Bàsquet de Valls substituïda. Ha entrat en pista també Núria Vilamajor. És Laura Pascal Pascu davant de Laia Gené. Sofia Gelbenzu, també una de les jugadores importants. Acaba sent falta personal d'Irene Carrasco. Déu-n'hi-do com s'està carregant de faltes personals al conjunt de Benet Ibáñez. I jo crec que li passarà factura en aquests 7 minuts, encara que queden llargs, de segon quart, Albert. Sí, aquest segon període es pot fer molt llarg, estan ja en bonus. I bueno, crec que les faltes venen fruit de la intensitat defensiva que es necessita per parar tot el que seria el reset de l'ofensiu del TGN. És Sofia Gelbenzu des d'aquest tir lliure al segon cap a dins, situant el 30-21 al marcador aquest segon quart de partit. És Júlia Canyelles, Laia Gené davant de Laura Pascual. Júlia Canyelles de nou trobant a Núria Vilamajor. Bloqueig ara d'Irene Carrasco. No troba l'opció, ho fa la més a la dreta per Júlia Canyelles. Bona defensa de TGN Bàsquet, la pilota de nou de Mar López i el 2-1 inverosímil de Mar López. Que bé ho ha fet la jugadora del Club Bàsquet Valls. 30-23 i renega el Valls de quedar penjat al marcador. Sí, està remant i està aconseguint que de moment no s'escapi el TGN. I ara hem vist doncs, una de les característiques del joc del Valls, no? Que és gairebé amb les 5 jugadores obertes i buscant el pick and roll, el pick and pop, i a partir d'allí doncs, anarà a través de l'1-1 de les jugadores. És Laura Pascual Pascu, la pilota per Judit Garcia, davant de Lúria Vilamajor, Laia López, molt ràpid, el de TGN Bàsquet és Sofia Gelbenzu, amb l'esquerra la pilota se li queda curta, però ella mateixa que agafa el rebot i de nou possessió per TGN Bàsquet, Clàudia Badillo, Laia López. I aquí en contra crec que el TGN hauria de buscar més pilotes interiors, buscar més Sofi d'esquenes, més Marta Ferrus d'esquenes, perquè realment tenen avantatge amb els emparellaments, excepte amb la Betty. La triple ara de Judit Garcia, que no ha entrat per TGN Bàsquet, 30-24, possessió per Club Bàsquet Valls. És Laia Gené trobant a la directora del joc, també de Club Bàsquet Valls, Núria Vilamajor, és Mar López. Penetració de Mar, trobant a Laia Gené, davant de l'hora de Pascual, haurà de decidir el mateix Club Bàsquet Valls, triple de Núria Vilamajor! I el triple de Núria Vilamajor, 30-27, que situa a 3 puntets només el Valls d'aquest TGN Bàsquet i que les jugadores han dit que no ens volem quedar curtes aquí, tampoc. No, estem a una projecció de 80. Sí, perfecte. Quant de dir més en les prèvies, això de poca anotació, i acaba sent al revés, sempre. El proper dia no vindré ja, Un dia dic que guanyarà el TGN, l'altre dia dic que faran pocs punts, doncs mira. Bueno, però el Benet també ho va dir, això, en la teva defensa. Clar, és que... Clar, tu has agafat la referència que tocava. Correcte. Sí. És llançament, tir lliure de Laura Pascual, el primer cap dins, 30-27, déu-n'hi-do, El derbi que estem vivint d'aquesta segona fase, que s'han posat... Tenien ganes de jugar, jo crec, també, Albert, això es nota, Segurament, perquè la setmana passada van descansar i ara estàs en un moment de la temporada que el que vols és jugar, no entrenar. Sí, i els entrenaments sí, són molt bons i els entrenadors ens motiven molt, però elles el que volen és jugar. És Júlia Calafell qui posava aquesta pilota en mans ja de possessió de Núria Vilamajor davant de Laia López.
Defensa intensíssima ara. I mira, acaba perdint aquesta pilota Núria Vilamajor. Ho ha fet veure Laia López. Sí, han pitat 8 segons per creuar el camp. Normalment doncs, sempre hi ha d'haver una companya per ajudar a pujar la pilota i en aquest cas s'ha doncs, quedat sola i amb la pressió de la Laia no ha estat atenta pels 8 segons. És Laura Pascual Pasco davant de Laia López, la pilota de nou per Laura Vilamajor, combinant les noies del TGN a bàsquet. I ara Víctor Ney, la que protestava. Però quan tu recuperes la pilota, la recuperes amb 14 segons. I això és el que deia Víctor Neila, no? Sí. Doncs tot això acabarà sent pilota per Club Bàsquet Valls. Pues mira, al final la pilota recuperada, sí. L'ha recuperat el Valls i estem igual. És Júlia Calafell en possessió, buscant Núria Vilamajor davant de Laia López. La pilota ara de Club Bàsquet Valls de nou a les mans de Júlia Calafell. És Irene Carrasco que troba en aquest triple que no entra de Club Bàsquet Valls contra el contracop de TGN Bàsquet que està de moment aprofitant poc el bonus de Club Bàsquet Valls. És Sofia Gelbenzo intentant dominar a l'interior, no ho aconsegueix, la pilota de nou per Club Bàsquet Valls. Mira, i les passes ara de la mateixa Júlia Canyelles, pilota que recupera TGN Bàsquet, 32-27 en aquest segon quart. Sí, el Valls ja comença a perdre pilotes de forma, com ho dirien, en el tenis, sí. No? I en principi el que hauria d'intentar és creuar camp i aconseguir llançaments. A partir d'allí ja, doncs, si el TGN és capaç d'agafar el rebot i córrer, ja és una altra història, però no regalar pilotes amb errors no forçats abans de creuar a mitja pista. Era Núria Orpinell ara, en imatges també Júlia Calafell, recupera el Club Bàsquet Valls aquesta pilota i un TGN que veiem més erràtic ara, en aquests minuts que portem de segon quart. I sense aprofitar aquest bonus de Club Bàsquet Valls que s'ha carregat des del minut 7 del segon quart. És de nou Júlia Calafell. Irene Carrasco al triple, que no entra, toca en ella. Sofia Gelbenzo que agafa el rebot i construeix ja per TGN Bàsquet. 32-27, 4 minuts resten d'aquest segon quart. S'ha baixat una mica la anotació, no? Sí. Fruit dels errors no forçats i també de les bones defenses. Quin tap ara, de... Sí, és una acció que estan repetint molt al pic central i amb la continuació cap a la Sofia i no estan acabant de treure tot el rendiment que li podrien treure aquesta jugada. Tap de Júlia Canyelles, pilota de Núria Vilamajor, de nou Canyelles i la falta personal de la Pascu, de Laura Pascual, que serà possessió de nou de Club Bàsquet Valls i ho està salvant el conjunt de Benet Ibáñez, el bonus. En pista Elena Cortilla i Clau de Vadillo per part de TGN Bàsquet. Més canvis per part de Víctor Neila. 32-27. Diferència de 5 per TGN Bàsquet. Abans del descans en aquests 3 minuts. Núria Orpinell, Júlia Canyelles, Júlia Calafell, perdó, qui intenta aquest tir boníssim de 2 amb aquesta suspensió. 32-29. Igualadíssim el derbi de Copa Catalunya. Sí. Estem disfrutant molt veient aquest partit, amb moltes, sobretot el Baix jugant amb moltes jugadores, sent capaces de generar situacions, sí. Tant d'1 contra 1 com des de la línia 3, amb un TGN que s'està veient, crec que un pèl sorprès, perquè el Baix de moment està aguantant i ja li comença a plantejar el mateix tipus de partit que li va plantejar ahir a Baix. 32-29 en aquest segon quart, pilota de Núria Orpinell, és de nou pilota per les ballenques, Júlia Canyelles en aquesta part esquerra de la pista. Júlia Calafell davant de Laura Vilamajor. 3 minuts resten de segon quart per arribar al descans. Igualadíssim al derbi de Copa. Tranquilitat. Sí, ara veiem buscant la inversió per intentar jugar la situació d'1 contra 1 i treure el màxim avantatge. El triple que no entra ara de Júlia Canyelles, que no pot evitar i agafar aquest rebot, serà pilota per TGN Bàsquet. 2:30 per arribar al final. Déu-n'hi-do, no sé si haguéssim fet una mica de previsió, Albert, haguessis dit que hagués arribat tan igualat al descans al partit, Pues jo crec que avui les cases d'apostes s'haguessin forrat amb nosaltres, sí, és veritat, Que no ens saltàvem. De totes maneres, sembla que acabem fallant, vull dir que tampoc, no? Sí, no farem cap previsió del Barça-Madrid, que diem que guanyarà el Barça i la caguem. Sí, mira, passes ara de Laura Vilamajor per part de TGN Bàsquet, que acaba perdent aquesta pilota. Serà possessió per Club Bàsquet Valls. Ara hem entrat en un moment de partit que crec que és molt interessant pel Valls. Sí.
no tant pel TGN, que veu com a nivell mental potser el Valls els està passant ara un palet per sobre, i el TGN està intentant, però no acaba de fluir amb atac i no aconsegueix anotar amb la senzillesa que creurien. És Laia Gené en possessió en aquesta part esquerra. Irene Carrasco, obertura a la dreta per Núria Orpinell, que combina amb Júlia Calafell, compta el triple, la pilota que toca l'anella, rebot per Tijana Bàsquet, que vol córrer. Les noies de Víctor Negla és Helena Cortiella, qui es queda curta, Claudia Badillo, mou bé aquesta pilota, Laura Vilamajor, i la pilota que s'acaba passejant per l'anella, rebot de nou per Laia Gené, 32-29, a 1:40 de cloure el segon quart, és Núria Vilamajor. Són totes obertes, jugant un bloc directe i la continuació, i si no rep, doncs es torna a obrir la zona lliure i a jugar 1 contra 1, i això per tots els equips és difícil de defensar, aconseguir parar les situacions d'1 contra 1. Boníssima, i la passada de Laia López era bona, per Laura Vilamajor, acaba perdent el conjunt de Víctor Negra, la pilota, 1:23 per arribar al descans, 32-29, temps mort per amb dos conjunts, Albert. Déu-n'hi-do com està el partit. Imagino sí, ara que estem, Benet voldrà apropar-se al màxim possible abans d'aquest descans, eh? Sí, ha demanat temps mort ell, suposo que conscient sí. Que amb atac les últimes situacions han estat no del tot ben jugades o no del tot ben finalitzades, i en aquest últim minut i mig doncs voldrà assegurar un parell de punts. Estem, clarament la notació baixa moltíssim, estem amb un 12-13 de parcial d'aquest període, i el que tu comentaves dels tirs lliures, només han sigut capaces de treure una falta en una situació de contraatac clara a través de la Pascu. O sigui que això també determina una mica quina és ara mateix la intensitat del joc del TGN. Ho ha salvat bé el conjunt ballenc, en aquest cas aquesta penalització, el bonus que portava des del minut 7. Res, portàvem 3 minutets ja d'aquest segon quart. Veurem com ho acaba gestionant el conjunt de Benet Ibáñez, en aquest cas l'últim minut que li queda, amb només una diferència de 3 punts. Sí, amb jugadores com la Mar López o la Irene Carrasco també, que estan aportant moltíssim. Sí, sí. I són jugadores doncs, que normalment no tenen un paper gaire destacat, no? I que avui doncs, estan ajudant moltíssim a l'equip, i això es nota a l'hora de fer les rotacions perquè l'equip segueix mantenint una molt bona línia de joc. I de fet, quan parlàvem de que tot tornava a començar, dèiem pràcticament això, que tots els equips tenen opció de tot ara, sigui la situació classificatòria que sigui, de la que vinguin. És el més important. És Laia Gené, la pilota, 1:17, cau a terra, l'acaba recuperant. La mateixa Júlia Calafell, de nou en possessió de Laia Gené, la pilota. Boníssima ara la passada interior, intenta resoldre... Passes. Sí. Acaba xiulant passes l'àrbitre, pilota per TGN a bàsquet, a falta d'un minut, 32-29. La Marta ha aguantat molt bé allà sota i està capaç de no caure en les fintes de la Júlia Calafell. Doncs les Liles, que tindran aquesta possessió, és Marta Ferrús, la pilota Helena Cortiella, qui la puja i qui construeix per part de TGN Bàsquet davant de Laia Gené. Bona defensa del Club Bàsquet Valls, és Helena Cortiella obrint més a la dreta. La pilota per Sara Torruella, li arriba ara Laura Vilamajor en aquesta part dreta de la pista. Marta Ferrús, bon moviment ara, la pilota de rebot de nou per Laia López. I acaba xiulant, ara sí, falta dos tirs lliures i serà la segona que aconsegueix arreplegar, esgarrapar el conjunt de Víctor Neila d'aquest bonus. Sí, i aquesta pilota interior a Marta Ferrús era molt bona. Sí, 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 crec, sí. Que han de, crec que han de sumar més pilotes allà dintre, tant per ella com per la Sofia, fins i tot també alguna pilota a la Laia López per postejar. Perquè allí elles tenen molts recursos i poden aconseguir que el Valls li salti el 2 contra 1, conscient de la seva inferioritat, i a partir d'allí es pot rotar la pilota per exterior per buscar un bon llançament o fins i tot una entrada. Doncs els dos de Laia López cap a dins, 34-29, 38 segons per cloure el segon quart. És Laia Gené qui imprimeix velocitat, s'ho fa tot ella, i la pilota d'Helena Cortiella, que ha estat atenta per tapar el llançament. 33 segons, arribarem al descans al pavelló del Sagrat Cor amb el 34-29, veurem que és el que ofereix també el conjunt de Benet Ibáñez. De moment ha aconseguit doncs, parar el cop i que no se n'anessin gaire lluny. Sí, sí. Amb aquella situació de... crec que era més 8. Més 8, sí, sí. Més 8, més possessió, i ho han aconseguit molt bé i estan dintre de partit, que és el que ells volen. És Laia Gené, part dreta de la pista, intenta trobar alguna opció factible i troba Irene Carrasco,
davant de Marta Ferrús. La pilota d'Irene Carrasco, que acaba sent de nou per Club Bàsquet Valls. A falta de 23 segons. Tindrà alguna, té Gaire Bàsquet per cloure. Sí, queden 6 segons de possessió. Sí. Faran el triple post aquest per buscar la pilota interior i, si no, el llançament exterior en la sortida. I han de llançar ja. És Lluja Júlia Calafell, el tir molt forçat, acaba perdent possessió, recupera Teixeira Bàsquet, imprimeix velocitat també Laura Vilamajor, Elena Cortiella. Moviment de la Marta Ferrús, trobant opcions, sí, bueno, se la jugarà. Jugaran al bloc directe, sí, que és el que juga tothom a l'última possessió, i ja està. 5 segons, 3 segons, pilota Teixeira Bàsquet, la jugada que morirà aquí Irene Carrasco, que acaba desestimant aquesta pilota. Acaba la primera part aquí al pavelló del Sagrat Cor, 34-29. Guanya Teixeira Bàsquet, Albert, de moment. Déu-n'hi-do, però, l'igualat que està al derbi de Copa Catalunya. Doncs sí, el primer període ha acabat amb un 20-16 i semblava que amb sensacions de molt de ritme pel TSN, sí, i el segon doncs s'ha clavat una mica el tema anotador, s'ha aturat. I hem dit que les defenses totes havien d'aparèixer, i o sigui, no està per les defenses, està per les males decisions ofensives d'amb dos equips. Hem acabat amb un parcial de 14-13 i amb unes sensacions del Valls doncs, de que segueix dintre del partit i que està viu, que sí, és el més important ara mateix. Doncs 34-29 parteix en el bàsquet. Nosaltres en aquest res farem una petita pausa i tornem per explicar-vos des del pavelló del Sagrat Cor a la segona part d'aquest partit, d'aquesta segona fase que ha començat avui aquí al pavelló del Sagrat Cor entre TGN Bàsquet i Club Bàsquet Valls a Copa Catalunya. Fem una petita pausa, ara tornem. Al restaurant La Montoliva ho tenim tot a punt perquè passis un bonic dia amb família i amics. Plats de cuina tradicional catalana perquè sentis l'abraçada de l'àvia i un corral amb gallines, faisans, oques i ànecs. Menús especials per a celebracions, calçotades i monitors de lleure per als més petits. Obert cada dia al migdia. Fes la reserva al 977-840268 o a la web www.restaurantlamontoliva.com. L'Escola Internacional del Camp obre les portes a l'alumnat de P1 fins a batxillerat. 10 anys de projecte educatiu Sòcrates Educa avalen la nostra trajectòria amb exitosos resultats i amb alumnes estudiant en diferents universitats, nacionals i internacionals. Oferim la millor educació en un entorn multicultural i multilingüe, amb ús de l'anglès, el xinès, el castellà i el català, en reconeixement a l'idioma del territori i a les tres llengües més parlades del món. Sabies que només un 3% de tota l'aigua que hi ha al planeta Terra és dolça? Al CAT sabem quin valor té l'aigua i el que significa per a les persones. Precisament el valor de l'aigua és el motor que ens impulsa cap a una potabilització eficient i de qualitat. 22 de març, Dia Mundial de l'Aigua. I per tu, quin valor té l'aigua? Consorci d'Aigües de Tarragona. Molt més que més. Els primers. Els primers en exemplars. Els primers en arribar. Els primers en informar. Molt més que més. Els primers. Música.
Vols viure una experiència en un entorn únic i de qualitat? Tenir professionals altament qualificats i experimentats que guiïn tot el teu aprenentatge fent-te créixer personal i professionalment? Aconseguir una formació amb garanties de futur? Espallargues és la resposta. Prestigi, personalització, motivació, actualització, dinamisme, compromís i creativitat en el camp de la imatge personal. Espallargues és la clau del teu futur professional. Vine a comprovar-ho tu mateix. Apunta't a les portes obertes. Març gaudeix de dansa metropolitana. 12 ciutats, 200 espectacles i un munt d'activitats a teatres, carrers, places i cinemes. Dansa metropolitana, del 10 al 27 de març. Què tal? Com esteu? Saludem novament des del pavelló del Sagrat Cor amb aquest derbi que us estem explicant a TAC 12, la televisió local del Camp de Tarragona, TAC12.tv, també a través del nostre canal de streaming i del YouTube del mateix TAC 12, el partit, aquesta segona fase que hem encetat avui, la fase de permanència que ha començat amb un derbi, amb el derbi de TGN Bàsquet i Club Bàsquet Valls, i amb un derbi que de moment està caient del costat lila amb aquest 34-29 en els dos primers quarts. I no ho estem fent sols, al nostre costat hi és el nostre company inestimable, Albert del Rei. Com estàs, Albert? Doncs molt bé, amb ganes ara de veure la segona part, sobretot com comença el tercer període, no? Me'n recordo que un entrenador em va dir que era superimportant l'inici del tercer període, i a veure si segueixen les espades en alt o si hi ha un dels dos equips doncs, que ja comença a flaquejar. Hem viscut com el TGN Bàsquet s'imposava amb un més 8 al llarg del primer i segon quart. Ho ha retallat molt bé el conjunt de Benet Ibáñez, en aquest cas, que no ha deixat ampliar l'avantatge per un conjunt, el TGN Bàsquet, que ho dèiem, que venia d'una primera part, d'una fase regular boníssima, quedant-se a les portes pràcticament de l'última jornada, perquè parlàvem amb Víctor Neyela, ens deia, més dur ha estat els que l'última jornada s'han quedat a les portes, no? Al final, els equips, però sí que és veritat que després d'una primera volta boníssima de les Liles no han pogut optar aquesta fase de descens. El Club Bàsquet Valls, d'altra banda, situació ben diferent, eh? Tornen a començar i tenen una opció de segellar la permanència Copa Catalunya, ara començant de nou en aquesta segona fase. Els rivals, doncs, TGN Bàsquet, Club Bàsquet Valls, Safa Claró i Club Bàsquet Balaguer. Un Club Bàsquet Balaguer, en aquest cas, que s'ha imposat en el partit 55-57 en aquest partit que es vivia a les 6 de la tarda. I avui, de moment, que s'està imposant aquest TGN Bàsquet, de propet, un Club Bàsquet Valls que no vol perdre pistonada. Vam viure també el TGN Bàsquet, Club Bàsquet Valls de la primera fase regular, amb victòria per les Liles, la tornada va ser per les Vallenques, i parlàvem també amb Víctor Neyla, Albert, que va ser, no el punt d'inflexió, però sí un partit que també va acabar denotant que el TGN Bàsquet es va acabar despenjant d'aquesta zona alta, no? Aquella derrota. Sí, aquella derrota va ser estranya, a més... Ara ho parlava amb una mare de les jugadores, sí, que era un partit a les 9 del vespre, entre setmana... complicat quan la gent que tens a plantilla, doncs, la majoria són mestres, sí, infermeres, exacte, i tenen horaris i jornades laborals dures, i després a les 9 del vespre, no, doncs, fes-li jugar un partit de bàsquet, i que també és veritat que el Barça també tenia la mateixa situació. Sí, totalment. Va ser un partit estrany, de setmana, tard,
però sí que va ser l'inici una mica de veure que el TSN s'estava despenjant i que no, ja no estava guanyant els partits que necessitava guanyar per estar a la zona alta, no? I seguir fins al final lluitant, que segurament els hagués fet molta més gràcia que no pas estar jugant aquesta fase per la salvació. Perquè ara és veritat que tota la feina que has fet no et sol esperar res. I el Baix és tot el contrari, el Baix porta molt de temps pensant en aquesta fase, molts entrenaments enfocats i dedicats a el que ara els hi ve, aquestes sis finals, per intentar guanyar, doncs el que hem dit, no? Unes 3-4 partits, i amb això en principi et pot salvar directe, perquè després jugar-t'ho tot a cara o creu als play-offs, doncs és tot un món i és molt complicat, i allí sí que hi has de tenir molta sort. Veurem què acaba passant de moment el derbi, que se l'està emportant el Teixeira Bàsquet amb aquest 34-29. Veurem com acaben resolent aquests dos últims quarts de partit en aquesta segona part en imatges. Víctor Neila i les seves jugadores. Ara el Club Bàsquet Valls ja en pista amb Betty Salat, Inera Carrasco, Júlia Canyelles, Laia Gené i Marc López, les jugadores per part del conjunt. Marc López, màxima anotadora de l'equip visitant del Valls amb 8 punts i destacant una i molt aportant. Bona feina. Sí, boníssima. I el TGN Bàsquet amb Clàudia Badillo, Marta Ferrús, veiem també a Laura Vilamajor, més jugadores per part de Víctor Nelia, Helena Cortiella, en pista ja la pilota que roda en aquest pavelló de la Sagrat Cor, pilota per Club Bàsquet Valls, la primera possessió. Ara actualitzarem també resultats de Lliga EVA, perquè la setmana vinent, Albert, dissabte, partidàs, Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Salou. A través de TAC12, És primer contra segon, no? Sí, mira, no. Dribla ara de Laia Gené i el Club Bàsquet Valls, que comença fortíssim amb aquest 34-32. I primer contra segon, sí, parlant d'aquesta Lliga EVA, tindrem la setmana vinent, podreu veure a través de TAC12 aquest derbi, Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Salou, un derbi de la part alta necessari pels dos equips, i déu-n'hi-do com està d'apretada la part alta i les últimes jornades de la Lliga. Pilota per Club Bàsquet Valls, 36-32. De moment intercanvi de cops i a veure com es desenvolupa aquests 3-4 primers minuts de tercer període, que són superimportants pel devenir del final de partit. És Marc López, obertura en banda dreta, Laia Gené, que connectava amb Betty Salat, la pilota que li arriba a Irene Carrasco, ha de forçar aquest llançament. Bona defensa del TGN Bàsquet, que surt rapidíssim, i Helena Cortiella, que no trobava ningú a la dreta, que no trobava ningú a l'esquerra, i ha dit, tu saps què? M'ho tiro jo, i cap a dit. Sí, anava penetrant i s'ha trobat tan sola que ha dit, bueno, doncs ja ho faig jo. Sí. 38-32 per TGN Bàsquet, és Betty Salat, pilota de Marc López, que continua fent mal, el Valls, és Laia Gené, el triple, la pilota se li escapa ara a la jugadora vallenca, és... De nou TGN Bàsquet per mitjà de Sara Torroella. El TGN ha sortit amb un puntet més, almenys d'actitud a l'hora de poder córrer. I ja hem vist doncs, com el CB Baix ara ha intentat parar el contraatac. Ara l'ha parat molt bé la Beti amb una falta tàctica a mitja pista. I en l'anterior contraatac que ha notat l'Helena també ho han intentat, però no ho han aconseguit. Compte ara el llançament de Sara Torroella, la pilota que caça. De nou Irene Carrasco, de nou pilota per Valls. 38-32 en aquests primers minuts de tercer quart. És Marc López a la part esquerra de la pista. Ja veiem una Beti que està més dintre de la zona que en el primer i segon període, i potser és... És on pot fer mal, també. Sí, és un dels punts que necessita el Baix, penso. Mira, ara intentava aquest rebot, li ha pispat la cartera, però la mateixa Marta Ferrús, és Clàudia Badillo. Obertura a l'esquerra per Helena Cortiella. La pilota que se li acaba escapant. Rebot per Irene Carrasco. Hem vist els tres últims atacs del Baix, que no ha aconseguit anotar, sí que s'han transformat en tres contraatacs del TGN. I és el que hem dit potser al principi de partit, que el que necessita és portar el partit a moltes possessions per tenir la màxima quantitat de tirs possibles per poder guanyar el partit. És Marc López, Betty Salat, la pilota de Betty, trobant a Júlia Canyelles. La pilota que acaba sent... Falta personal de TGN Bàsquet, serà pilota per Valls. Sí, falta de la Badi, la segona. De moment, ningú amb problemes de faltes, només la Pasqua amb 3. Suposo que per això Helena Cortiella ara ha sortit d'inici en el tercer període, per protegir a la Laura Pasqual. Pilota per Laia Gené, 38-32 en aquests quasi 3 minuts que portem de tercer quart. És Júlia Canyelles trobant més a la dreta. Irene Carrasco, que intenta fintar Clàudia Badillo. Pilota per Betty Salat, el llançament de Betty. La pilota que tornava a caçar Irene Carrasco. Mira, que rep la falta i seran dos tirs lliures pel Club Bàsquet Valls.
Normalment penso que els dos equips no estan defensant malament, però s'haurien de focalitzar molt més en el tema del rebot. Sí, sí. El rebot ofensiu està sent una lacra pels dos, perquè amb dos conjunts estan tenint moltes segones opcions per anotar, i això també és el que ha fet que el marcador sigui tan elevat. És de nou Irene Carrasco amb aquest primer tir lliure, que raba el segon per part del conjunt de Benet Ibáñez. Cap a dins, ara sí, 38 a 33 a 5. Segueix retallant diferències el Valls. És TGN Bàsquet ara que intenta colpejar. És Laura Vilamajor, la pilota que toca l'anella i el rebot que se l'acaba emportant Club Bàsquet Valls. Ara calma una mica el joc també Laia i Jané. Sí, veus les dues diferències, sí. No? El TGN intenta atacar amb 5-6 segons. Molt ràpid, arribar, sí, sí. I el Valls ara doncs, està intentant mastegar una mica més la jugada, buscar millor l'opció que volen, que ara mateix sembla que és la Beti al pal baix, i generar a partir d'allí. Ho intentava ara de nou Beti Salat, que no està trobant avui l'encert que la caracteritza, com sempre, 38 a 33. Pilota per TGN Bàsquet. Marta Ferrús, boníssim el moviment de Marta Ferrús, se li acaba escapant el llançament. Erràtics els dos equips, pilota per Laia Jané. Davant d'Helena Cortiella, boníssim el moviment de Laia Jané. Buscant a la mateixa Beti Salat, Mar López, Irene Carrasco. Troba Beti Salat, Irene Carrasco de nou, Irene Carrasco en aquesta part esquerra. 5 segons de possessió. 5 segons, ho haurà d'apurar el Valls, rebot per deixar el bàsquet. Ja ara ha sigut parlar del tema del rebot i no ha aparegut ningú al rebot, ni amb un equip ni a l'altre, a nivell ofensiu. Mira, ara es queixava Helena Cortiella després del boníssim moviment d'aquesta falta. Diu l'àrbitre que no, boníssima també Laia Jané amb aquesta finta i el llançament. Dos punts més per Club Bàsquet Valls. Molt de la vella escola, no? Sí, això potser ho ensenyem a mini de pares amb un temps, fintes i creues, i ara ho ha fet molt bé. Però efectiu. Ha llegit molt bé que la Marta saltaria i ha pogut anotar fàcil. 38 a 35. Més 3 amb un TGN Bàsquet retallant diferències. Club Bàsquet Valls amb aquesta defensa. Torna a recuperar la pilota i ho pausa de nou el conjunt de Benet Ibáñez. Judit Garcia preparada per part de TGN Bàsquet. Compte el llançament. Rebot per Clàudia Badillo. Està una mica descontrolat el partit i em recorda bastant el que va ser el tercer període allí a Valls, que amb dos conjunts anaven banda i banda sense poder anotar la cistella, trobant situacions molt còmodes, sí, i molt clares per poder córrer, per poder anotar, però no estaven afinats. I mira, la més llesta ara de la classe, en aquest cas Helena Cortiella, amb aquesta penetració 38, no, serà 40-35 per TGN Bàsquet, més 5. El conjunt de Víctor Neila és Laia Jané, que combina ja amb Marc López. Aquestes anades i vingudes ho intenta pausar el Club Bàsquet Valls. És Beti Salat amb la pilota fent el moviment que la caracteritza Irene Carrasco. Amb aquest llançament de dos, més dos per Club Bàsquet Valls. Bueno, pues està focalitzant molt l'atac a donar pilotes interiors de la Beti per primer cop en tot el partit. I o bé a través del seu 1 contra 1, o bé de buscar les esquenes, o de que la gent es tanca per protegir-se, doncs han trobat aquest llançament. I ara la forçava aquesta lluita el TGN Bàsquet per part també de Sarra Torruella. Podrien haver pitat passos, sí, perquè s'ha aixecat amb la pilota de les mans. Totalment. I compta la bateria de canvis també per Club Bàsquet Valls i per TGN Bàsquet, que entrarà en vista amb Judit García, Laia López i la mateixa Laura Pascual i Núria Vilamajor, Júlia Calafell i la mateixa Núria Urpinell, no? Que també sí, entren en pista. És que hem estat una estona sense pausa, Sí, sí, anades i vingudes per part dels dos conjunts, 40-37, i tot i això, 3 punts, de diferència entre els dos conjunts. És Pascu amb aquest llançament, seran dos tirs lliures per TGN Bàsquet. Arribarem també en aquests 4 minuts de tercer quart, igualadíssim el partit. Jo crec que serà la tònica fins al final, Albert, que és el que ens agrada, realment. Sí, i a més ha passat molt ràpid ara. Podríem dir que són les 9, que està a punt de començar el Madrid-Barça i que els àrbitres ho saben, perquè ara han passat 6 minuts. Quins sinues? Que volen... Bueno, pues igual que quan jugues a les 12:30 perquè no s'enganxi l'arròs de la paella, pues... Jueguen, no? No, però ara sí que és veritat que hi ha hagut un parell d'accions que podien haver xulat, però que totalment, fins ara estan xulant molt bé i estan passant totalment desapercebuts, que això és el que sempre volem dels àrbitres. És Laura Pascual amb aquest llançament 41-37 per TGN Bàsquet.
quan actualitzem també marcador, en aquesta Lliga EVA, part alta interessantíssima, Sant Cugat Negre 50, Castelldefels 58, de més 8 al Castelldefels, un d'aquests rivals també de Club Bàsquet Tarragona i Club Bàsquet Salou en aquestes res, dues últimes jornades que queden de fase regular de la Lliga EVA, que també estarem pendents al dorsal 2 dels dilluns i a través de les transmissions del cap de setmana, perquè dissabte vinent en tenim una d'important, derbi, Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Salou, atac 12. És Núria Vilamajor amb aquesta penetració que intentava la jugadora ballent, que serà pilota per Tija i anar a bàsquet. A falta de 3:47 per arribar al final del tercer quart. Pilota en mans de Sofia Gelbenzu, de Laura Pasqualara, i orquestra l'atac Lila. El Sagrat Cor, penetració de Laura Pasqualara, que li han deixat massa espai. I sempre és perillós deixar-li espai a la Laura. Sí, perquè a més tot el baix està defensant el sistema. I aquí doncs entra la intel·ligència de cada jugadora, no?, de saber veure el seu moment, i la Pasco això ho llegeix molt bé i ha penetrat dur cap a Cistella. 41-37, pilota per Laura Pasqual, pilota per Teixa i Navàsquet amb bonus de nou al conjunt ballenc. Ara s'ha sentat la Beti a veure en Batà què ens ofereix o què ha pensat el Benet per poder anotar o per poder treure l'atenció de la defensa. I el TGN doncs segueix amb la Sofi, que ha substituït a Marta Ferrú, suposo que com a referent interior per poder buscar l'1 contra 1 al pal baix. Judit García amb aquesta penetració boníssima, 2 punts més per TGN Bàsquet, 43-37, més 5, TGN Bàsquet, és Marc López. Júlia Calafell amb la pilota, movent-la per Júlia Cassany, de nou Núria Orpinell, acaba perdent la pilota Club Bàsquet Valls, és Laura Pasqual, Sofia Gelbenzu amb aquesta penetració, bona ara de nou la pilota per Judit García, compta la Laura Pasqual, que volia provar el triple, no s'ho ha cregut, s'ho ha pensat massa. És Clàudia Badillo, en canvi, qui ho fa, la pilota en ella, i mira, rebot de nou per la Pasco. Sí, els rebots llargs normalment són per les bases, i sempre que hi van a buscar-les, doncs les troben. Boníssim ara el moviment de TGN Bàsquet, que acaba anotant Laia López amb aquest 2 punts més per el conjunt de Víctor Neyles. Una jugada molt mítica. Situant el més 8, Això ho treballen molt bé tant la Badi com la Laia, que busquen sempre les esquenes quan algú penetra, i a més fa molts anys que juguen juntes i es coneixen a la perfecció i ja saben que en qualsevol moment hi haurà la passada. És Marc López ara que intentava retallar aquest més 8 que ha aconseguit el TGN a bàsquet. Sembla que els canvis li han sentat millor al TGN que no pas al baix. És Clàudia Badillo, intentava fintar i mira, falta personal de Marc López. I de nou, pilota per TGN a bàsquet, quan falten res, 2 minutets per cloure el tercer quart. Dèiem abans bonus, És que veiem el nostre marcador, aquesta boleta no era bonus. Hi havia el pilot vermell. Exacte, sí. Ara és el moment una mica de veure si el TGN pitja l'accelerador o si és el baix que fa el mateix que ha pogut aconseguir en la primera part, no?, d'igualar el partit un altre cop, tot i al menys 8. És Núria Vilamajor que intenta aquesta finta, amb el llançament boníssim de Núria Vilamajor, i aquest 45-39 es desisteix el Club Bàsquet Valls a perdre pistonada en aquest derbi, el primer d'aquesta segona fase. És Clàudia Badillo, Laia López. Intenten buscar alguna jugada, troba Laura Pasqual, finta boníssima, el llançament que no li acaba entrant a Laura Pasqual, el rebot per Laia López, i el 2-1 s'empenya Benet Ibáñez amb raó. Sí, perquè és una situació que et desagrada, no? Perquè és una mica de destensió el fet de no treballar per bloquejar el rebot, i és una situació molt senzilla pel rival, és guanyar-te la possessió a baix i anotar. I a més després a sobre li fas la falta, amb la qual és una situació de 2-1. Doncs el 2-1 pel TGN Bàsquet per Laia López, amb aquest tir lliure que pot situar aquest 48-39, Serà, doncs mira, no, per parlar no, també. No serà màxim avantatge, no? No. Per parlar també, i la pilota ara, lluita, que acaba sent lluita i pilota per les de locals. Nou. Sí, sí, TGN Bàsquet. 1:26 per cloure el tercer quart. Ja sortirà Marta Ferrús per la clau de Badillo. Sí. En pista de Marta Ferrús i pilota de nou per TGN Bàsquet. No fa res, que ha fet una bona feina defensant a Beti, ara el Víctor li ha donat uns minuts de descans i l'ha tornat a ficar a pista. De nou la pilota i mira, de 2-1 en 2-1, acabava d'entrar en pista Marta Ferrús, rebia aquesta pilota, el llançament i forçant la falta, déu-n'hi-do, perquè
haurà situat el 49-39. Sí, tens mort de Benet. Sí, sí. Per cridar l'atenció, segurament, perquè aquestes dues últimes accions són una mica com de deixar-se anar, no? Ja demostra la poca intensitat que hi ha i que no, ara mateix és el que no necessita el Baix. Sí, pràcticament han perdut aquesta distància en dues jugades fortuïtes amb aquests dos més uns que poden situar amb aquest màxim avantatge d'11 punts el TGN Bàsquet en aquest partit que, tot i el que pugueu veure, si hagueu de connectar, ha estat igualadíssim fins res, si fa un minutet o dos. Sí, sí, ha estat un més cinc pel TGN molta part del partit, sí. I ara amb dues accions que s'han desconcentrat totalment les jugadores del Baix, doncs el TGN ho ha sabut aprofitar. Un derbi de nou de Copa que estem vivint a la televisió local del Camp de Tarragona, TAC12 també a través del nostre streaming, TAC12.tv baixa, tercer quart d'aquesta segona fase d'una Copa Catalunya que entra en aquesta fase de permanència pels equips que ens representen aquest TGN Bàsquet, aquest Club Bàsquet Valls, i que s'enfrontaran també al Safa Claró i el Club Bàsquet Balaguer, que ja han jugat abans, a les 6 de la tarda, ho van fer dissabte, en aquest partit que inaugurava aquesta fase de permanència, amb una victòria per Club Bàsquet Balaguer, 55-57 davant de Safa Claró. La pròxima jornada serà Club Bàsquet Balaguer TGN Bàsquet, 6:45 de la tarda, en aquest cas serà dissabte, i diumenge Club Bàsquet Valls, 8:15 del vespre, rebrà el Joan Avellar, el Safa Claró. Veurem com acaba resolent-se també aquesta fase de permanència, perquè tindrem un altre derbi, Albert. Tindrem un altre derbi? Sí, sí, el Joan Avellar. El Joan Avellar, sí. Ho dic perquè tot allò a la gent... M'ho apunto ja. Però sense pronòstics previs, eh? Sense pronòstics, sempre, sí, sí. És Julià Calafell amb aquesta pilota, acaba perdent Club Bàsquet Valls, que no li ha servit, el temps mort en aquest cas. Marta Ferrús intenta lluitar aquesta pilota, aquí se l'acaba important, és Núria Vilamajor, 50-39 per TGN Bàsquet, ha situat aquest més 11 al marcador Smart López. De nou Club Bàsquet Valls amb aquest llançament que intentava Júlia Cassany, rebot de TGN Bàsquet, pilota per les Liles, 51 segons per cloure el tercer quart. Sí, un Baix que ha de tornar a la línia que li havia permès estar dintre del partit, no? Sobretot sí, sí, sí. Molt concentrades en defensa, molt dures en les situacions d'1 contra 1, intentar controlar el rebot defensiu, que fins ara ho havíem fet molt bé, i després, doncs, no regalar. Uf, i mira, un altre 2-1 que pot acabar de trencar el partit en aquest tercer quart, 52-39, que per cert, he de donar la raó en això del tercer quart, Albert. Alguna cosa sí que s'ha encertat, eh? Sí. I ara, trencat. Quàdruple canvi a les files del CB Baig. Uf. No li ha agradat gens no a Benet. Sí, sí, no li ha agradat a Benet Ibáñez en pista de l'Aia Jané. Veiem també a Betty Salat i Nene Carrasco i a la mateixa Júlia Canyelles. Pilota per Marta Ferrús per situar, compte, aquest 53-39, que ja seria... Doncs mira, no l'acaba notant. De totes maneres, un més 13, eh? Sí, ara també... A veure, encara queda tot sí, un període, tot no? Un període, i sí. És remuntable, però també s'ha de començar a pensar en les diferències. Sí. Amb un grup amb quatre equips, la veritat és superimportant. Important, sí, sí. Compte, la pilota de Club Bàsquet Valls, Laia Xanec, i prova aquest llançament de dos. La pilota que no anota Club Bàsquet Valls, rebot per Sofia Gelbenzo. 10 segons tindrà el TGN Bàsquet per situar, si això, un 54-39. 6 segons, Helena Cortiella, 4 segons. El bloc, Alea Cortiella, llançament de dos, i la pilota que no entra, rebot per Club Bàsquet Valls, s'acaba el tercer quart, 52-39 per TGN Bàsquet, que situa un més 13 a falta d'un quart per arribar al final d'aquest primer partit de la segona fase. De moment s'ho emporten les Liles, Albert. Sí, s'ho emporten les Liles amb un molt bon tercer període, amb 18 punts i deixant el Baix amb uns tristos 10 punts. I sobretot amb mostrant sensacions d'equip que té més ganes de guanyar el partit que no pas el Baix. El Baix en els dos, tres últims darrers minuts s'ha deixat anar, sobretot a nivell de detallets defensius que fins ara havia sabut controlar, i crec que la clau ha estat aquí, en dos, tres accions seguides de 2-1 que han sabut aprofitar molt bé les jugadores de Víctor Neila. I mira, l'altre partit que pràcticament ja està acabat és el que parlàvem, de Lliga EVA, en aquest cas Sant Cugat Negre 54, Castelldefels 65, acabat pràcticament ja situant diferència al Castelldefels, un rival, i el repassem perquè és important per Club Bàsquet Tarragona i també per Club Bàsquet Salou, que ara mateix la classificació situaria en primer el Salou
amb aquestes 16 victòries i 4 derrotes, Albert, un Salou que no perd des de fa 13 jornades, és una animalada. Sí, sí. I un Club Bàsquet Tarragona que ha tornat a guanyar en aquest cas situant el 15-5 i que dissabte vinent explicarem a través d'Atac 12 al Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Salou, aquest derbi que pot marcar també el devenir d'aquest final de Lliga EVA, on també el Castelldefels hi és present. També un Olivar, perquè l'última jornada compta. Havia d'haver en principi un Olivar CBT, però veurem què acaba passant perquè hi ha un torneig que té Olivar que no el pot canviar el cap de setmana quan comença el quart-quart, ara ho explicarem. Però és que Olivar podria acabar jugant aquesta última jornada al Serrallo, perquè el CBT no es pot desplaçar entre setmana i això faria que el partit acabés sent aquí, al Serrallo. Veurem, perquè això beneficiaria els de Berni Álvarez. Encara no és segur, però el partit que seria aquest 29 de març, No sé què acabarà passant, Albert, però el que és segur és que serà un final d'infart. Bueno, tot el que ens vagi bé a nosaltres, sí, doncs, sí. Benvingut sigui. I quart-quart que comença el pavelló del Sagrat Cor amb de nou Laia López amb aquests dos punts i més distància per part de TGN Bàsquet. Es comença a veure un TGN més còmode, sí, més suelto, amb més confiança sobretot. Potser els dubtes inicials doncs, ja s'han apaivagat i tot el contrari pel baix, no? Una mica més porucs, amb desconfiança a l'hora d'encara cistella, els tirs són un pèl precipitats i bueno, doncs el tema mental crec que ha jugat molta part durant tot el partit i el CB Baix ha estat aguantant fins que hi ha hagut un moment que el TGN ha fet una passeta endavant i s'ha pogut escapar. I ara la cistella que ve amb el 2-1 de Núria Vilamajor forçava aquest llançament de tir lliure, dos punts més per Club Bàsquet Baix, 54-41. Tindrà opció de tir lliure la jugadora del Club Bàsquet Valls, ex del TGN Bàsquet. Pilota per Núria Vilamajor i el llançament cap a dins. Una Núria que es col·loca amb 10 punts i que està, sí, està fent un bon partit en línia general. És Sofia Gelbenzo, Judit García. Veiem una zona 2-3 del Valls. La Marta Ferrus amb aquest llançament de triple, la pilota que no entra, rebot per Club Bàsquet Valls. Conscient el Benet que el TGN, un dels seus punts dèbils, sí, de sempre, des que les entrenava jo ja, és que quan veuen unes zones es bloquegen, no? Ui, boníssim ara el moviment de Club Bàsquet Valls! I el triple de Núria Vilamajor i la celebració amb ràbia també, perquè no li estava sortint les coses al conjunt de Benet Ibáñez en aquest tercer quart. I compte, perquè torna a situar el conjunt de Benet Ibáñez un 54-45, a falta del que hem dit abans, que era molt partit encara, 8 minuts. Són 9 punts, sí, però compte. I el que dèiem del tema mental. Exacte, ara el Baix ha notat dues accions seguides, la zona els està funcionant, recuperant dues pilotes, sí, sí, i et fiques a dintre del partit. I com ha aixecat el partit Núria Vilamajor amb un triple i amb molt una bé, nova cistella. 5 punts gairebé consecutius, 54-47, que obliga Víctor Neil a demanar temps mort. Mira, el Baix comença a ser un d'aquells equips superincòmodes, sí, que no pots donar mai sí, per vençut, sí, sí, no? I tots el donàvem ja gairebé per mort després d'aquelles tres accions seguides del 2-1. I s'han col·locat en zona, han sigut capaces de seguir remant i s'han col·locat aquí amb 7 punts consecutius de la Núria. Sí, sí, ho hem dit abans al tercer quart, que tampoc podíem donar per mort a l'equip, tot i la distància, perquè s'havien situat ja més 11 amunt. I mira, en res, pràcticament 2 minuts, dues cistelles, un triple i una cistella de dos. Que era un dels pitjors moments del partit perquè tenia el Benet el temps mort demanat, sí, sí, li ha sortit malament l'equip després del temps mort, amb dos pèrdues de pilota i dos més uns seguits. Després ha fet el quàdruple canvi, semblava que l'equip estava com desterrotat una mica. Totalment, sí, sí. I la sortida del quart període els ha servit també per centrar-se, per ficar-se en la zona 2-3. I ara el TGN doncs, és el que va per davant en el marcador, però a nivell mental, sí, ara és el Baix el que totalment va per davant. Li ha pres la iniciativa al partit i a veure si això li segueix donant rèdit o si el temps mort de Víctor ha servit doncs, per centrar les jugadores, trobar la tecla per atacar la zona 2-3 i poder anotar. I ho veiem a la banqueta també del Valls, amb aquests somriures, perquè saben que poden acostar-se molt més encara a la TGN Bàsquet amb aquest 54-47. El que fas amb la zona també és, sí, deixes espai per tirar, però clar, hi ha gent que no té la confiança per tirar, aleshores tu jugues també amb el factor psicològic. Sí, sí. Ara veiem com han estat movent la pilota i al final no han aconseguit cap llançament, tenen la bola a la banda i queden 5 segons. I tens aquesta pressió de que ho has de fer bé, perquè sí, si no surt el Valls, com ha sortit en les darreres jugades. Ara és de nou Laia López amb la pilota, intenta atrapar aquest rebot Beti Salat, que li xiula
Falta de nou. Pilota per TJ Navàsquet. En aquests primers minuts de quart-quart, quan hi ha canvis. Sí, entren la Pascu i la Clàudia Badillo. Sí, i Laura Vilamajor també, en última instància, en pista per part de TJ Navàsquet. Sí, fiques a la Pascu, que és una jugadora molt intel·ligent per poder atacar o per penetrar o tirar. La Badillo, que també t'obre el camp des de la línia 3, igual que la Marta Farrús. La Laia per penetrar, la Laura Vilamajor, si ha sortit que no la veiem per poder penetrar i tirar també, vull dir que ara té molts recursos ofensius a nivell ofensiu. Sí, com sigui, últims minuts, aquests set que ens queden d'infart aquí al pavelló del Sagrat Cor, perquè res està decidit. És Laura Vilamajor, Laura Pasqual, mira, el llançament de 3, la pilota que toca l'anella, el rebot de Beti Salat, se l'emporta el mateix. I la Beti s'està fent molt gran, Club Bàsquet Valls, sí, totalment. I ho sap també el Club Bàsquet Valls, compte el triple de Beti Salat, i se l'ha pensat, És Núria Vilamajor. Que ara està amb la fletxeta amunt, Núria Vilamajor. Sí. I la pilota que se li acaba escapant és Beti Salat, qui es mou a la zona. El llançament de Beti Salat, que se li escapa a l'anella, 54-47. Pilota per TJ Navàsquet, 3 minuts portem d'aquest quart-quart. És Laura Vilamajor, troba Clàudia Badillo. La pilota de Laia López, hi ha hagut falta personal de Júlia Canyés, entenc, no? Veiem una jugadora de Gena Bàsquet a terra. Sí, la Farrús, que ha trepitjat algú. Sí, sí. Serà pilota de nou per les Liles. Falta de la Laia Gené, la segona. I mira, per part de Lliga Eva actualitzem també els resultats, perquè el Sant Cugat 55, Castelldefels 73, pràcticament ja que s'acaba escapant el Castelldefels. Sí, sí, aquest partit al quart-quart, és a dir que no es mourà massa la classificació amb Club Bàsquet Salou, Club Bàsquet Tarragona, Olivar i Castelldefels. I queden 2 jornades, no? Déu-n'hi-do, Bueno, ball de bastons, Sí, sí, no, emocionant fins a l'últim moment. I mira, la setmana vinent, dissabte, vibrem aquest Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Salou, amb un Salou que té un més 18 interessant de l'anada allí. Sí, mira que va començar malament el Salou, Sí. I Jesús va ser capaç de donar-li la volta a la situació, que tots els fitxatges s'acoplessin ràpidament. Total. I porten aquesta ratxa brutal de victòries. Mira, Laura Vilamajor, que la pilota ara no li entra aquest llançament, és Marta Farrús, i acaba xiulant falta de Núria Vilamajor, diu que no, la mateixa Núria. Serà de nou pilota. Ja la Beti l'han substituïda, vist que se n'anava cap al vestuari, això pot ser un canvi que els hi faci mal, s'ha ficat la Irene Carrasco al mig de la zona, però clar, ja no és el mateix. Sí, perquè la presència intimidatòria de Beti, sí. Serà pilota de nou per TGN Bàsquet, 54-47, no s'ha mogut de moment el marcador en aquests instants, en aquests atacs de... Tornada individual ara. Sí. Poso potser també per marejar una mica l'atac, perquè no s'acopli tota l'estona a atacar la zona. I ara Pasqual resol molt bé en situació d'1 contra 1. És pilota de nou de Laura Pasqual, qui anotava aquests dos. Aquest tir de 2-56-47. Agafant oxigen el TGN Bàsquet, el que havia estat... Aquestes dues cistelles consecutives pràcticament de Núria Vilamajor. És Júlia Canyella, és la pilota de Júlia, s'ha ligat escapant, rebot per Laura Pasqual Pascu. Sí, una Pascu que juntament amb la Ferrus són les màximes anotadores, amb 13 i 12 punts respectivament. Intentant trobar jugada la mateixa Laura Pasqual davant de Laia Gené. Laura Vilamajor. Un TGN una mica trebat en estàtics i no poden anotar corrent, després els hi costa molt i necessiten molt de les situacions individuals. I mira, acaba perdent en aquest cas la pilota al conjunt de Víctor Neila. Ha tornat a Beti Salat, en aquest cas. Sí. Veurem si l'utilitza Benet Ibáñez de cara als minuts finals també de partit. És Laia Gené preparant canvis, ja també Víctor Neila. Moviment de Laia Gené, trobant alguna opció amb Marc López. Núria Vilamajor davant de Laura Vilamajor. Més moviment per Club Bàsquet de Valls. I la pilota, hi ha hagut falta personal de TGN Bàsquet. Serà pilota de nou per les ballenques. 56-47. Sí, ara entra la Sara per la Laia. Són jugadores de perfil bastant similar, encara que la Laia pugui ser més gran. Una Sara que està amb 8 punts i fent un bon partit. L'àrbitre que... Té pinta de falta en atac. Sí, falta en atac i serà pilota per TGN Bàsquet, que la recupera pràcticament sense fer res.
Sí, això és el que dèiem dels errors no forçats, sí, no? Sí, quan sí, estàs sí. menys 9 i queden gairebé uns 6 minuts, doncs regalar aquesta pilota no et beneficia en res. És Laura Pascual Pasco davant de l'Aia Gené. Intenta dirigir l'orquestra d'aquest TGN a bàsquet. Laura Vilamajor, per Clàudia Badillo. Aquesta penetració pilota per Marta Ferrús. I cap dins aquests dos punts de Marta Ferrús que situen aquest 58-47 que tornen a ampliar avantatge per TGN a bàsquet. De nou amb aquest més 11 de diferències. Laia Gené intentava aquest llançament de dos. Hi ha hagut falta personal de Laura Pasqual. Dos tirs lliures tindrà Club Bàsquet Valls a falta de 5 minuts. I ha frenat una mica aquesta empenta que havia assolit Club Bàsquet Valls en aquell triple i jugada de Núria Vilamajor. Sí, ho ha aconseguit frenar ara. Efecte Coca-Cola, no? Sí, sí, exacte. Ha sortit molt ràpid. M'ha agradat, eh? Sí, mira, Albert. Gràcies. Has estat bé ara. No, bé, això l'utilitzem sovint per dir que sobre un equip en ratxa i després ja està. Tu també has de saber aguantar, no?, la pressió. Crec que el TGN doncs, ha tingut ofici, sobretot en els canvis del Víctor ha sabut llegir molt bé i després que la Betis se n'anés al vestuari un moment, doncs també li ha funcionat molt bé el TGN per tal de poder penetrar i poder atacar la zona. Llavors ja ha obligat el Baix a treure-la. El primer de l'Aia Gené cap a dins, el segon també. 58-49, 5 minuts per cloure. Hi ha hagut un canvi important, que és que la Pascu s'ha sentat amb la quarta i ha hagut de sortir la Cortiella i la Beti ha sortit a pista i ha tornat a la zona 2-3. Mira, aquí acaba perdent TGN Bàsquet la pilota. Si ara tornen a fer un ruix de 5-6 punts a favor del Baix, doncs es tornen a enganxar. Pilota de nou per Club Bàsquet Valls. 58-49 en aquest darrer quart de partit d'aquesta segona fase que estem vivint al pavelló del Sagrat Cor, que ha començat amb un derbi de nou entre ambdós conjunts. És Núria Vilamajor qui mou la pilota, intentant trobar jugada. Beti Salat, compta el triple de Beti! El triple de Beti Salat, ara sí, que li surt bé amb aquests 3 punts que situen el 58-52 al marcador. I una altra vegada a la zona. I que es torna a apropar, el Club Bàsquet Valls. I ara sí, ara comencen els dubtes. Sara Torroella, la pilota. Ui, havia robat boníssim la maneta que acaba situant l'Aia Gené. Serà falta personal, diu l'àrbitre. Dos tirs lliures per TGN a bàsquet. És una falta que sí que toca la pilota, però segurament ell deu considerar que ha tocat el cos. Exacte. I en canvi n'hi haurà d'altres que diran no ha tocat la pilota, siguen. Tu eres més de siguen, t'he vist aquí, eh? No? Jo sí. Sí, no? Jo de vegades he reclamat la llei de l'avantatge. Home. Perquè, vamos, tu vas sol cap a cister i et fan la falta aquesta tàctica. Clar, i clar. Sí que la penalitzes amb dos tirs, però i si falla els dos tirs, què? Exacte. Això és una entrada de dos punts, eh? Total. Doncs mira, no falla, eh? No falla la mateixa Sara Torroella amb aquests dos tirs lliures. Situen el 60-52 amb vista Sofia Gelbenzo per part de TGN a bàsquet, substituint a Marta Ferrús. Sofi, per donar descans a la Marta, perquè ara s'han d'enfrontar una altra vegada contra la Beti. Després del triple, doncs, segurament s'obrirà una mica més buscant el segon triple. I la Sofi té més desplaçament lateral per poder parar-ho. És Núria Vilamajor amb la pilota de nou. Júlia Calafell, movent més a la dreta per l'Aia Gené, trobant a Beti. És l'Aia Gené, provarà el triple, no, finta de l'Aia Gené, troba de nou a Beti. La pilota no acaba connectant-la amb una de les jugadores de Benet Ibáñez. Ràpid surt el TGN a bàsquet. Laura Vilamajor, que no falla. 62-52. Pues recuperació i contratant més important del que pot semblar, perquè en el temps que queda estaven a 8, ara se'n van a 10. I és una bona jugada pel TGN. Sí. Júlia Calafell amb aquest triple, la pilota que no acaba entrant. Rebot de nou per TGN a bàsquet. I de nou opció de situar aquest més 12, a falta de 3.30, que no és definitiu ni molt menys, però que tornaria a posar les coses molt complicades a les noies de Benet Ibáñez. El que passa que ara el que anem de joc ja és anotar cada atac sí, sí. Pel Baix, perquè si segueix defensant en zona, doncs el TGN, si és intel·ligent, anirà a esgotar els 24 segons. 64-52, el marcador amb aquest cistella boníssima de Laura Vilamajor. Més 12 de TGN Bàsquet a 3-16 d'acabar el partit aquí al pavelló del Sagrat Cor. Aquest primer duel
d'aquesta fase de permanència. Hi ha hagut un partit, va ser aquest dissabte, entre els altres dos equips emparellats en aquest grup, com va ser el Safa Claró i el Club Bàsquet Balaguer, que va acabar guanyant el Club Bàsquet Balaguer 55-57. La pròxima jornada pels dos equips serà Club Bàsquet Balaguer dissabte, 6:45 de la tarda. El TGN Bàsquet haurà de visitar aquesta pista. I el Club Bàsquet Valls, que diumenge, 7:45, rebrà el Safa Claró, el Joan Avallar. La següent jornada d'aquesta fase de permanència de Copa Catalunya. I això amb rei ja ho tenen, eh? Sí. I tu ventiles amb, no, no, amb un mes i mig i au, t'estàs jugant tot el futur de, ja, dels clubs. T'agrada tu el format aquest o no? Que han fet? Jo és que vaig jugar tantes coses quan entrenava a Copa que ja... Jo on estigui una lliga... Sí, on estigui una lliga regular de tota la vida. Clar, clar, exacte, sí, sí. Perquè jo he anat a jugar partits sabent que no em servien absolutament que, clar, ni per mi ni per l'altre. I com motives a les jugadores, que a més són llestes i també ho saben? Home, clar. I molt millor així, així almenys aquí, en aquests 6 partits, saps que tothom va de zero i sí, tu has de jugar tot, total, al 100%. Sí, sí, de fet és el que deia el mateix Víctor Neila, clar, portem 3 setmanes que pràcticament estàs allí a la zona de ningú, que sí, que has de competir, però no és el mateix, no? Sí, que vulguis que no, el teu cap també està pensant en d'aquí 3 setmanes, sí, me sí, la jugo totes. Total. Ja no vas a fondo, no et vols lesionar, tothom vol, sí, estar, sí, bé pel tram final de temporada, que és el més xulo de jugar. És el Valls qui ho prova ara per la mateixa Laia Gené, Júlia Canyelles, Monta Marló, ve del triple de Mar, i la pilota que no acaba entrant, rebot per Laura Vilamajor. Sí, una molt bona defensa ara en un moment clau, que s'assuma a la defensa anterior quan estaven amb 8 i possessió al Valls. I bueno, crec que ja sí, ara aconsegueixen anotar, estan en bonus i veig que el Baix segueix en zona, vull dir, ara s'ha desgut el temps i ja està. Pilota de nou de TGN Bàsquet quan quedarà res. 2:38 per cloure el quart. És Helena Cortiella davant de Laia Gené, boníssim el moviment d'Helena Cortiella. Sofia Gelbeno se li acaba escapant, però l'havia tocat una jugadora vallenca, la Júlia Canyelles. Serà pilota de nou per TGN Bàsquet, 64-52. 2:32. És Sofia Gelbenzo qui prova el triple, la pilota que no entra, rebot per Club Bàsquet Valls. Ja va encarant-se, el que pot, sí, ser la victòria Lila. S'hauria de jugar un sistema ràpid per poder notar. Bueno, mira, ha tret la falta, com estan en bonus, doncs dos tirs. Però sobretot ara el que necessita és anotar els dos tirs lliures, sí, pressionar, i ara ja se't fa tot s'ha d'avançar 5 segons cada acció i és bastant feixut per un equip que està tota l'estona com molt còmode a mitja pista, no? En pista Laia López, el primer tir lliure de Laia Gené cap dins, 64-53, amb opcions de situar el 64-54 Laia Gené, la pilota acaba tocant l'anella i fora, rebot per Clàudia Vadillo. 2:15 i això s'haurà acabat. Pilota d'Helena Cortiella. Sí, segueixen amb la zona, tampoc sense pressionar gaire la pilota i això permet al TGN circular amb tranquil·litat i veure com el temps passa, buscar un tir, que el tir de 3 al final sempre el tindràs contra la zona. Sí. I el Baig ara el que ha de fer és córrer. Totalment. El que no acostuma a fer, mai. Sí, bueno, el que no li agrada fer, no li perquè agrada sap fer, que el seu estil de joc és un altre. Sí, sí. És Helena Cortiella, el rebot ara de llançament de Júlia Canyelles. Sembla ja per la comunicació no verbal de les jugadores que sí, està ja... Imagino també que ara la feina és no rebre més punts, no, Albert? Sí, ara com a entrenador, exacte, el Baig, Benet hauria de demanar màxima pressió per evitar una diferència superior, perquè després... Compte, aquesta pilota que acaba sortint... Ja no és la baràs entre equips, exacte, sí, és, pot ser el general en un triple empat, llavors no t'interessa anar-te'n a més 15, més 16, perquè la diferència de l'altre partit és més 2. I entra en pista de nou Laura Pasqual, la pilota serà per Club Bàsquet Valls. En aquesta acció on vèiem que Clàudia Vadillo tenia aquest rebot que no acabava notant. Pilota de nou per Júlia Canyelles, pel Valls, que tindrà res, 1:17 per retallar diferència, 64-53. És Laia Gené, Mar López. Una Mar López que ha començat molt, sí, bé i s'ha anat diluint. Com l'equip, si no, sí, en general una miqueta. S'ha anat apagant.
És Beti Sarant Mar López, la pilota de mar, que troba Júlia Calafell, acaba perdent el Club Bàsquet Valls. Júlia Calafell, que també només ha notat 4 punts i potser s'esperava més d'ella, és una tia important a dintre de l'equip. I així com la Núria Vilamajor ha estat i la Mar també, doncs potser la Júlia podria haver fet algú més. És Sara Torroella, el llançament, i el triple de Sara Torroella en aquests instants finals que situa un 67-53, irreversible per Club Bàsquet Valls, i important també de cara a la classificació general d'aquest grup de permanència. 29 segons i això s'haurà acabat. És Valls, Júlia Canyelles, Beti Sala, la pilota de mar, el triple de mar, no acaba entrant Laia Gené, i el 2-1 de Laia Gené avui, que ha copsat un molt bon partit, la jugadora del Valls, 67-55, i tindrà tir lliure a Valls. Ja veiem el temps mort del Víctor per fer l'última jugada. I sempre acostuma a demanar el temps mort abans de llançar el tir lliure, i bueno, hi ha entrenadors que preferim demanar-lo després del tir lliure. No? Sí. Te la jugues a que fallin el tir lliure i no poder tenir la jugada, però també com hi ha el tir lliure entre mig, doncs sempre pots parlar amb la base o amb qui vulguis i dir, doncs mira, jugarem això. Al final ara el que fas és reforçar un sistema que ja tens. No crec que aquestes alçades de temporada estem fent jugades noves. Doncs tir lliure que tindrà el Club Bàsquet Valls per situar un 67-56. I última jugada per TGN Bàsquet per un partit que ha tingut de tot i que, tot i el resultat, Albert, ha estat igualadíssim fins als instants finals d'aquest tercer quart. Un partit interessant i emocionant en molts períodes del partit. I compte que no ens hem escapat d'aquella prospecció que has dit tu de 80. A veure, no hi hem arribat, però 67, Sí, no, està bé. 70 pot acabar això. I el Barça també s'ha anat a 55, que crec que feia bastant que no arribava a aquesta xifra. I demostra doncs que hi ha hagut un treball previ i que s'ha intentat augmentar el nivell anotador, que és el que necessita el Barça per poder lluitar els 5 partits que queden ara de la lligueta. Doncs en pista, jugadores del Club Bàsquet Valls, entrat de nou Núria Vilamajor, 67-55. I tir lliure per Laia Gené en aquest 2-1 de l'última jugada. 21 segonets li quedaran amb dos conjunts, Un per ampliar avantatge, l'altre per apropar-se i retallar diferència. I un partit que ha estat diferent als altres dos, Total, No hem trobat cap patró similar de comportament dels equips dintre del mateix partit. Totalment. Podríem dir que en fase regular un per cada equip, no? I aquest molt més igualat. Sí, molt més igualat fins al tercer període. El primer partit es va trencar en el segon. El segon partit va ser molt més igualat i sobretot va ser el quart període, no? Que el Baix va donar amb aquests dos triples consecutius la remuntada. I ara doncs està tot molt més igualat fins al tercer període, que ja sí, ja s'ha trencat. Sí, correcte. Doncs serà pilota de Laura Pasqual, llançaments des de la zona de tir lliure. Falta res, 5 segons perquè acabem aquest derbi al pavelló del Sagrat Cor amb aquesta victòria del conjunt de Víctor Neila, que posarà aquesta classificació amb 1-0 en aquesta fase de permanència per al conjunt local, i un 0 pel Valls, que la setmana vinent rep el Safa Claró, el Joana Ballar, el TGN Bàsquet, que visita el Club Bàsquet Balaguer. I ara tens mort de Manet a 5 per segons. Intentar fer una jugada i poder retallar la distància. Almenys situar un triple, no? Pugui donar alguna coseta, dos puntets. Bueno, sí. Per apropar, no? O sí, qualsevol acció positiva que sigui sumar. Ja serà. Sí, i també per acabar, doncs mira, per acabar amb bones sensacions i bueno, doncs ho hem lluitat fins al final, no? Sí, total. I després, sobretot el Baix el que ha de fer aquesta setmana és doncs, mira, a través buscar les coses positives de la feina que han fet, són els 56 punts, està bé, tenir contra les cordes a un equip que ha estat lluitant gairebé la meitat de la lliga per estar al grup de dalt. Està de dalt, sí. I que ara els hi ve el Safa a casa i el Safa també ve amb la necessitat de guanyar. I se'ls presenta un partit doncs molt similar als que han jugat contra el Cornellà. Si el Club Bàsquet Valls és capaç d'aguantar l'esprint inicial del Safa, que el Safa acostuma a sortir molt fort en els seus partits, i portar el partit cap al joc que li agrada al Benet, no? Que és d'estar tranquils, mitja pista, defensar dur i poder córrer quan es recuperi la pilota, doncs tindrà molt a guanyar. Però ara és superimportant que el Club Bàsquet Valls ja pensi en el partit següent per intentar guanyar-lo i després intentar competir al Balaguer.
Doncs veurem què acaba passant en aquestes pròximes jornades on Teixeira Bàsquet visita la pista del Balaguer, com dèiem, i el Valls rep el Safa Claró. De moment aquí queden 5 segons i tindrà una última opció el conjunt de Benet Ibáñez de retallar distàncies en aquest marcador. 68-56 és Núria Vilamajor amb aquests 5 segons. La pilota i mira, acaba recuperant el Teixeira Bàsquet. Ha passat una de les coses mítiques que sempre quan estem fent el vermut sempre ho parlem. És que sempre demanem temps mort i fem una jugada, no sé què, i o perdem la bola o no saquem, pues mira, patapam, venga. Això normalment sempre li passava al Buru i al David García, que són entrenadors mítics de la província. Des d'aquí un record per ells, perquè són la mar de gafes i sempre els hi passa. I a mi també m'havia passat mil vegades, eh? I a més, més d'un cop comentar-ho amb el segon. Ja veuràs com passarà. Això et fotrà una ràbia, no? Sí, sí, perquè a més, com a entrenador tu has fet bé les coses. Has demanat el temps mort, Benet ha demanat el temps mort quan li tocava, sí, volia una jugada, no sé què, i ara, clar, li regalàs la pilota a l'altre, que passes de poder estar a 10 a anar-te'n de 14. Total. I vés a saber què passa, vull dir, igual pot haver Covid, o pot haver lesions, o pot haver canvis de torn, o pot haver mil històries. Que toquem fusta que no, eh? Perquè... Sí, i que el TGN o el Baix es presentin allí amb quadro. Sí, sí. No, de moment veiem la disposició, sembla que serà zonal. Per el que sembla. Doncs mira, serà pilota de nou pel TGN Bàsquet amb aquests 5 segons que no s'han mogut i que han estat llarguíssims, en aquests últims minuts, en aquest cas. Sí, portem 3 minuts parlant sense que hagi passat gairebé. No ha passat res. Gairebé res. Sí, sí, totalment. És pilota per Laia López, tindrà una última opció. S'ha plantat en zona. El TGN Bàsquet és Laura Pasqual, 3 segons, i això s'haurà acabat, com del triple Laia López, el triple que no entra, i el derbi de Copa Catalunya, que s'acaba aquí, el primer almenys d'aquesta fase de permanència. Acaba el partit amb el 68 per TGN Bàsquet, Club Bàsquet Valls 56, partit igualadíssim, Albert, tot i el resultat, eh? Sí, molt igualat, sobretot primers i segons períodes, on hem vist intercanvi de cops i molt bon bàsquet. El tercer període, amb un primer intent del TGN d'escapar-se, que ha remuntat i ha retallat molt bé el Valls, i després amb un últim rush final, doncs, que ja li ha permès escapar-se en el marcador, atacant molt bé la zona, i això s'ha juntat també amb un dèficit anotador del Valls, provocat per la bona defensa local, i s'emporta la victòria al conjunt de Víctor Neila. Doncs el TGN Bàsquet que colpeja primer en aquesta fase de permanència i un Club Bàsquet Valls que s'ha de quedar sobretot amb la competitivitat que hi ha posat al llarg de tots els quarts i la qualitat també esperançades per aquesta fase i el pròxim rival que és el Safa Claró. Com diem, un TGN Bàsquet que visitarà la pista del Balaguer dissabte, 6:45 de la tarda, i un Club Bàsquet Valls que rep el Safa Claró i que ho farà diumenge a 8:15 del vespre amb aquesta premissa de competir com avui, que segurament, Albert, si es competeix com avui, la permanència està més a prop, eh? Sí, aquí hem de buscar sumar i quan abans millor, perquè tot el que sigui sumar doncs sempre és positiu pel vestuari i necessites reforçar la feina de cada entrenament. Doncs nosaltres ho deixem aquí amb aquesta imatge de les jugadores del TGN Bàsquet celebrant i aplaudint també el públic que ha arribat avui i que s'ha arribat al pavelló del Sagrat Cor per viure un altre derbi molt especial entre ambdós conjunts. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per la companyia, Albert, com sempre. Gràcies pels teus comentaris. Gràcies a vosaltres. Ens retrobem a la tornada. Ens veiem a Baix. Agafem la paraula. Gràcies per ser-hi. Recordeu-vos aquest dilluns, Dorsal 12, amb tota l'actualitat i tot el que ha passat aquest cap de setmana esportiu. I dissabte vinent, nova transmissió, ens hi posarem amb el Club Bàsquet Tarragona i el Club Bàsquet Salou en el derbi de Lliga EVA. Gràcies per ser-hi, com sempre. Bon diumenge, a reveure. Al restaurant La Montoliva ho tenim tot a punt perquè passis un bonic dia amb família i amics. Plats de cuina tradicional catalana perquè sentis l'abraçada de l'àvia i un corral amb gallines, faisans, oques i ànecs. Menús especials per a celebracions, calçotades i monitors de lleure per als més petits. Obert cada dia al migdia.
Fes la reserva al 977 84 02 68 o a la web 3...